Bona tarda i gràcies per acompanyar-nos avui en aquest inici del segon Congrés Internacional sobre la Guerra Civil a les Terres de l'Ebre. Estem molt contents de poder acollir, igual com vam fer en la primera edició del Congrés, l'Arquitectari aquí a Tortosa. Posteriorment, el Congrés es desenvoluparà l'ús de l'activitat a Gandesa i a Mora d'Ebre entre els dies 3, 4 i 5 de març, amb un programa molt extens i interessant que segur que valdrà molt la pena conèixer, i per això animo a tothom que estigui interessat per tot allò que envolta la Guerra Civil a anotar-s'ho a l'agenda. De moment, avui aquí a Tortosa acollim l'acte d'obertura d'aquest segon congrés amb l'agraïment a l'organització per confiar una vegada més en la nostra ciutat i en l'Ajuntament. Com sabeu, Tortosa és un dels escenaris més importants de la Guerra Civil i més concretament de la Batalla de l'Ebre. És evident que el front de guerra va viure els moments més crucials al nord de les Terres de l'Ebre, concretament a la Terra Alta i a la Ribera, i les cicatrius encara són ben visibles, sobretot als pobles com Corbera d'Ebre. Però Tortosa també va patir molt intensament els efectes de la guerra. Durant mesos la ciutat va ser front de guerra a banda del riu amb les tropes franquistes, assetjant la ciutat per terra i per aire, a l'altra banda amb les tropes republicanes intentant mantindre la plaça forta de Tortosa. En tot aquest temps la ciutat va patir molts bombardejos. Va ser evacuada i la gent de la ciutat es va haver de refugiar a les muntanyes o a altres ciutats de rereguarda. Tot plegat va causar una gran destrucció d'edificis, barris sencers van desaparèixer, com el dels pescadors, on avui tenim l'actual edifici de l'Ajuntament. També hi ha, per haver, desenes de víctimes, i és important que seguim explicant a totes les generacions el patiment que es van viure en els nostres iaios, els nostres pares, i per això, com és d'avui, juguem un paper molt important i destacat en aprofundir sobre els aspectes que van marcar aquella etapa de la nostra història recent. Com a regidor de memòria històrica, m'agradaria recordar algunes de les accions que hem fet recentment a diversos espais de la ciutat per a reforçar el coneixement sobre la guerra i els seus efectes a Tortosa. Començant per una actuació que hem fet fa molt poques setmanes al refugi antiaeri número 4. Com sabeu, fa pocs anys que vam obrir ja aquest refugi a la ciutadania, fent que tothom pogués posar-se en la pell d'aquelles persones que s'havien de refugiar durant els bombardejos incessants de l'aviació feixista. Ara hem renovat tots els elements que es poden trobar a l'interior del refugi amb siluetes de persones que mostren el tipus de gent que s'havia d'amagar. Famílies de la ciutat, de vegades dones amb criatures que sortien a fer la compra al mercat i que es veien sorpreses pel soroll de les sirenes. A més, també hem incorporat nous equips de so que milloren l'experiència i també hem incorporat una imatge que evoca els treballs de les quadrilles que havien de construir les galeries al refugi. A banda, a l'exterior del refugi també vam realitzar un mural d'art urbà a càrrec de l'artista Roc Blackrock per a recordar el patiment i la destrucció que va generar la guerra. I per últim, les actuacions urbanístiques com les que hem fet a la plaça de l'Ajuntament i als carrers de l'entorn, on hem marcat la terra amb diversos elements on estaven marcats els edificis que van ser destruïts pels bombardejos o el traçat de l'antic carrer dels pescadors. Finalitzo agraint una vegada més la vostra presència, que puguem fer a Tortosa aquest inici de congrés, que continuarà a Gandesa i Mora d'Ebre, com us he dit abans, i agrair també als ponents que ens acompanyen a continuació, gràcies als quals podrem conèixer els aspectes de la guerra del nostre territori. Moltes gràcies a tots. Ara continuaria les presentacions el doctor Xavier Balocal, professor de la Universitat Internacional de Catalunya, que us adreçarà unes paraules. Bona tarda. Senyor regidor de Memòria Històrica, alcalde de Gandesa, senyores, senyors, jo seré brevíssim perquè tenim una tarda atapeïda i és qüestió d'anar per feina. En primer lloc, expressar la meva felicitació pel fet que sigui ja el segon congrés. És a dir, fer el primer congrés és difícil, no és impossible, però és difícil,
però fer el segon congrés implica una voluntat de continuïtat que jo penso que és motiu d'estar realment molt, molt satisfets. També coincideix amb el 25è aniversari de la meva universitat, per tant, diríem, doble motiu de molta satisfacció. També volia expressar molt ràpidament, però de tot tot, el suport que hem tingut absolutament desinteressat per part de les institucions, perquè és evident que els historiadors podem fer recerca, però si ens la quedem per nosaltres i no la compartim, és una feina absolutament... acaba podent ser, diríem, una feina absolutament personalista i que no tindria sentit. Per tant, l'agraïment més destacat a les persones i institucions que han fet possible que volem tenir avui ja per iniciar el segon congrés i, com se'ns ha dit, també invitar molt sincerament que avui no sigui només venir aquí, sinó que la primera setmana de març ens puguem trobar a Gandesa, sobretot remarcant el caràcter internacional que seria el Congrés, que penso que seria un dels aspectes destacats. No és només que també un congrés des del món local, sinó que és un congrés que des del món local arriba a institucions universitàries d'Anglaterra, d'Itàlia, d'Albània, etc. Per tant, per part meva, és congratular-nos molt sincerament i ens veiem. Moltes gràcies, Javier. Ara donarem la paraula a l'alcalde de Gandesa, Carles Bonet. Moltes gràcies, regidor de Memòria Històrica, avui en representació de l'alcaldessa de Tortosa. Saludar a tothom, també saludar al Francesc, en representació del Consell Comarcal del Baix Ebre, a les autoritats que avui m'acompanyen en aquest acte. Jo també seré molt breu, seré breu perquè avui el protagonisme el té la ciutat de Tortosa, però este protagonisme que d'avui és compartit. Jo el que voldria és dir-vos primer els agraïments que es faci aquesta presentació avui, felicitar la feina que estem fent tots els membres i associacions que fan possible que això sigui una realitat. Com ara deia el doctor Xavier Baró, és el segon congrés, no és fàcil. El primer va costar, però va arrencar. I això moltes vegades no se'n té en compte, però quan arrenques i veus que hi fas el segon i el segon continua tenint la mateixa força que el primer, anem bé, se fan bé les coses. Jo, per tant, vull felicitar tota aquesta feina que es fa al darrere d'aquesta iniciativa, que no és poca, que no és molta. Fer referència a la ciutat de Tortosa, com veieu, és un congrés internacional, però que és un congrés que té la voluntat de transversalitat, de que sigui un congrés de les Terres de l'Ebre. Per això hi participa Gandesa, per això hi participa Tortosa, en aquesta bona entesa que tenim com dues ciutats referents de les Terres de l'Ebre, de tirar endavant un congrés internacional que el que pretén és recuperar la memòria històrica i fer la pedagogia necessària perquè aquests episodis no tornen a succeir. Malauradament estan succeint, malauradament estan succeint, però nosaltres tenim l'obligació de fer aquesta pedagogia. Per tant, aquesta implicació de treball conjunt. En guany s'afligeix Móra d'Ebre, on també farem uns actes el dissabte pel matí. Per tant, estem escampant aquesta taca i este compromís de continuar treballant. Jo no voldria extendre'm més, però sí que vull deixar palès aquesta voluntat i aquest compromís de continuar treballant, de continuar treballant en la Universitat Internacional de Catalunya, continuar treballant en totes les associacions que fan possible la recuperació de la memòria històrica a les nostres terres i que sàpiguen que les institucions tenen aquest compromís ferm de tirar endavant aquesta mena de congrés. Un congrés que jo m'atreviria a dir ja s'està arribant al territori, que té aquesta vocació de fer pedagogia, que té aquesta vocació internacional i que de ben segur continuarem tots plegats, que això sigui un referent a nivell de res de l'Ebre. Acabo les paraules del regidor invitant-vos, avui els que esteu aquí ja per escoltar les xerrades i les ponències que hi haurà avui, però us invito a que poguéssiu participar el 3, 4 i 5 als actes que es faran tant a Gandesa com a la Móra d'Ebre. Moltes gràcies i sobretot agrair de la bona feina que es fan de totes aquestes institucions, que en són moltes i fan possible que això sigui una realitat. Moltes gràcies. Gràcies, Carles. Bé, ara continuarem en la sessió de ponències. Iniciarem una taula moderada pel senyor Ramon Gironès, de l'Associació del Grup de Recerca, Intervenció i Gestió Cultural, Gestió Cultura,
Després donarem pas al final de la Guerra Tortosa, ocupació, èxode i retorn, una ponència a càrrec del senyor Roc Salvador. Després continuarem en una ponència de tres mirades balcàniques sobre la guerra dels brigadistes grecs Nikos Kazantzinski, Georgi Dimitrov, a càrrec del senyor Xavier Baró Queralt, de la Universitat Internacional de Catalunya. Després continuarem en la ponència La repressió a les Terres de l'Ebre, a càrrec del senyor David Tormo Benavent, historiador, i a finalitzar una taula de debat moderada per Marc Ballester Torrents, de l'Associació del Grup de Recerca, Intervenció i Gestió de Cultura, Prisma Cultural. Per tant, crido aquí a la taula el senyor Ramon Ginaurès per a continuar en aquest cicle de ponències. Moltes gràcies. Hola, bones tardes. Gràcies, Cisco. Comencem la sessió de les tres conferències d'aquesta tarda. Primer, deixeu-me excusar al doctor Josep Serrano Daura, director del Congrés i també professor de la Universitat Internacional de Catalunya, que avui no ha pogut estar aquí per motius familiars. L'excusem, primer li hauria agradat estar aquí, però no ha pogut. Estaré en compte amb la seva assistència a Gandesa i a Mora. Bé, entrant en el que és la sessió de conferències, la primera serà impartida pel professor Roc Salvador Coll i porta per títol El final de la Guerra Tortosa, ocupació, èxode i retorn. Si em permeteu, deixeu-me presentar l'autor de la conferència. Roc Salvador Coll va néixer l'any 1956 a Roquetes, és historiador, ha estat professor tutor d'Història i Història de l'Art al Centre Associat de la Universitat de Tortosa, és catedràtic jubilat d'ensenyament secundari, ha desenvolupat la seva tasca d'investigació a l'entorn de les Terres de l'Ebre, centrada en els períodes de la Guerra del Francès, les guerres carlistes i la Revolució de 1936. Diversos llibres i publicacions són fruit de les recerques i en el context de la Guerra de l'Ebre és autor d'articles i especialment dels dossiers didàctics de les Terres Ferides, Espais i Història de la Falla de l'Ebre. És també fundador i director de la revista Quaderns de l'Ebre. Roc, jo passo la paraula i disposes de 30 minuts per acabar això. Bé, per res, molt vespre a tothom, gràcies per haver pogut i salutacions als amics i amigues que estan, al públic i a les autoritats. Com no tenim temps, anem a entrar de ple. Primer que res, agrair també la confiança de l'organització per iniciar este congrés. Abans, ja ho deia el regidor de Cultura, que Tortosa va ser una de les ciutats que va patir la guerra. Jo diria que va ser una de les ciutats, no parlo de pobles, sinó de ciutats com a tal, que va patir més la guerra civil. Els tortosins ho saben molt fàcil. Diuen, Tortosa va estar 9 mesos sent front de guerra. Clar, si nosaltres repassem la història de la guerra civil, quines altres ciutats van patir una situació similar a Tortosa? El primer que ens ve al cap és Madrid. Madrid des del començament, des de l'arribada de les forces de Franco a les armistes de Madrid, al final de març va patir, va ser front de guerra ininterrompudament. Una altra ciutat va ser Terol. Terol per culpa de la batalla de Terol, però va estar poc temps. I una altra ciutat catalana és Lleida. Lleida, com Tortosa, té la fatalitat estratègica de ser una ciutat que està fora del riu. El riu és una barrera importantíssima des d'un punt de vista estratègic i això condiciona que sempre que hi ha una guerra, tant Lleida com Tortosa se troben immerses en el conflicte bèl·lic. Per què? Perquè controla, i sobretot Tortosa, controla la sortida del riu i, per tant, Tortosa va patir una situació que, hem de dir, que va ser gravíssima perquè no només va patir uns bombardejos i uns atacs
com per exemple la petita nova, sinó que després, a partir del 18 d'abril, que és quan arriben les tropes nacionals a la riba dreta de l'Ebre, ha estat el 13 de gener del 39, era front de guerra. Aquí, a una banda i l'altra, els soldats se vigilaven, se disparaven, havien intercanvis d'artilleria, havien trets, havien ràfegues d'ametralladora. I possiblement, i curiosament, el moment en què Tortosa com a front de guerra va estar més tranquil·la, entre cometes, va ser el període de la batalla de l'Ebre. Una vegada va començar la batalla de l'Ebre i es va circunscriure a la zona de la Terra Alta, aquí baix uns i els altres no van tindre cap activitat bèl·lica. Per tant, anem a veure com s'acaba aquesta situació. Tothom sabem el 13 de gener del 39. Què passa aquest 13 de gener del 39? Cal dir que el pas del riu, van passar el riu, sí, però aquest pas del riu, en aquell moment, se va fer sense lluita. Per què es va fer sense lluita? Per un motiu evident. En vespres de Nadal del 38, les forces de Franco havien desencadenat l'ofensiva que ells en diran la campanya de Catalunya. Aquesta ofensiva no la van desencadenar per aquí, sinó que la van desencadenar per la banda de Lleida. I, per tant, les forces anaven baixant, pensem que el dia 12 de gener ja havien arribat a Falset i havien arribat a Móra la Nova. Què va passar? Les forces que guarnien la zona, diguéssim, des de Benifallet fins a la desembocadura del riu, si no es retiraven, quedarien embossades. I per tant, clar, quan el 13 de gener les forces de Franco van passar el riu, ja no es van trobar resistència. No es van trobar resistència perquè les forces republicanes s'havien retirat per evitar ser embossades. D'això en tenim testimonis. Concretament, jo us voldria fer la referència d'un testimoni d'un periodista, Feliciano Baratek, el Faro, el Gus, tindrà present el Feliciano Baratek, que escrivia a la Vanguardia, que és fill d'aquest. Este senyor havia sigut un dels fundadors del Sindicat Lliure a Barcelona i en aquell moment era redactor en cap del periòdic falangista Amanecer de Saragossa. I ell envia una crònica de guerra, se suposa que està aquí, molts seguien més o menys les tropes, i envia una crònica de guerra el 14 de gener, on, entre altres coses, penseu que el llenguatge de l'època és molt ditiràmbic, no? Tots utilitzen un llenguatge molt ampulós, però diu el següent, ho dic perquè és molt significatiu. Tortosa, separada de nuestras vanguardias por la fosa fluvial del Ebro, aparecía a los ojos de los centinelas más muerta que de ordinario. El tren blindado que bajaba a diario desde Tortosa a la Cava, lanzando al amparo de las sombras de noche unos cañonazos contra nuestras posiciones de Santa Bárbara, Amposta y Roquetas, hacía días que no daba señales de vida. Això ja és una primera cosa. El primer que em crida l'atenció és el del tren blindat, perquè els que som de Tortosa sabem que estava el carrilet, però el carrilet era un tren de via estreta, no tenia l'ample hispànic. Llavors, qui era aquest tren blindat? Jo tenia entès que el carrilet estava desfet, que havien agafat les travesses per a fer fortificacions a la vora del riu. Però aquesta notícia em dona a entendre que, mal que bé, al carrilet, al millor li van instal·lar una plataforma, un canó, i per la nit disparava. La primera cosa que trobem és aquesta, que ells estaven, des de la banda de Ferreries, estaven acostumbrats a que per la nit els arribés quatre canonades i feia tres o quatre dies que no arribava les tres o quatre canonades. Però després continua dient, ja ayer algunos soldados audaces salvaron la línea roja y se adentraron en las calles de la ciudad, provistos de bombas de mano para hacer frente a cualquier acechante. Pero no se atrevieron a llegar al centro de la urbe. Van anar per les afores, o el que no sé, per on van entrar.
sobrecogía su ánimo el silencio de las calles desiertas y resonaba en el pavimento en forma extraña el pisar de los zapatos militares claveteados. Això pot semblar molt novel·lesc, però tenim una altra referència. Hi ha un periodista francès partidari de Franco, del diari L'Acció Francès, que li diuen Jean Coudert, que explica més o menys el mateix, el dia 15, de Giner. Per tant, està clar que van enviar 7 o 8 homes de descoberta a veure com estava Tortosa. I van veure que Tortosa estava més o menys abandonada. Però no només això, sinó, abans us deia, des de la banda esquerra del riu, les forces de la 105 divisió marroquí estaven baixant cap a Tortosa. Explica, hi ha un altre personatge important, que és Josep Ramon Lleó Panisello. Este era tortosí, este el 38 estava a la banda de Ferreries i per tant ja s'havia alliberat de la situació i per tant ell, que era un carlista, un tradicionalista, com ho volguéssiu dir, estava a les ordres de les noves autoritats. Este va ser el primer, segons ell, en entrevistes, diverses vegades ho escriuen en articles, ell se feia dir Lleonet, de Montlleó, Lleonet, ho van entrevistar alguna vegada i ho va explicar, que ell va ser el primer, a les 9 del matí, en passar en una barcassa d'una banda a l'altra del riu. Va ser el primer tortosí que va arribar a l'altra banda. Però és que Lleonet mos explica, concretament, la noche anterior, los moros encendieron hogueras en los montes para llamar la atención de los tortosinos y decirles de su proximidad. Evidentment, penses, en les van encendre aquestes fogueres. Més endavant ho tenim molt clar, perquè durant molts anys a Tortosa, el 13 de gener, se va celebrar la festa de l'alliberament de Tortosa. I, per curiositat, l'any 56, o sigui, l'any que vaig néixer, quan surt el programa de festes surt al diari espanyol de Tarragona, diu el següent, el primer que diu, a les 10 hores del dia 13, estem parlant del 56, en les estribaciones del Coll de l'Alba s'encenderan hogueres simbòliques i se dispararan 17 morteretes, perquè feia 17 anys, com a anuncio de la liberació de la ciutat en la passada cruzada. Per tant, el que hem de tenir present és que en aquell moment, després de tots aquells mesos, ja va ser ocupada sense lluita. Per això, els llibres surt ocupació de Tortosa, mentre que surt conquista de Tarragona o conquista de Barcelona. Per què? Perquè Tortosa ho van ocupar sense lluita. Des del punt de vista militar no hi havia hagut batalla en aquell moment, l'havia hagut anteriorment. Per tant, això és una cosa que hem de tenir present. Ja aquí tenim, no sé si es veu, sí, imatges de la premsa de l'època. Una cosa primera, la premsa republicana no ho va dir. Els partes, els comunicats de guerra, tampoc ho van dir, mentre que la premsa franquista, evidentment, per a ells, Tortosa, bueno, primera part. Aquí teniu el faro de Ceuta i podeu veure. També cal dir que la premsa internacional, en aquest cas és de la portada de Le Journal, un diari de París, també se va fer tota la premsa, no només la francesa, si mireu diari de Marina de l'Havana, també surt que Tortosa, vull dir, tots els diaris, no sé quin diari del Tonquín, que era en aquell moment francès, també surt. Clar, a la zona republicana, primer, estaven desfondats i segon, no ho van dir. Havien anteriorment dit que Tortosa resistiria, cosa que evidentment no va acabar resistint. Anem a veure unes quantes imatges de com estava Tortosa. Aquí podeu veure una imatge, no sé si es veu prou. No, és igual, no és que no vull xenar res, no sé si es veu prou perquè hi ha massa llum, que és el problema que tenim aquí. Podeu veure
València, això vos indica que estem a la baixada del pont, i això en aquell moment seria la plaça de la Constitució, i avui en dia és la plaça Constitució, i la baixada del pont, evidentment, ja sabem que els ponts estaven totalment ensorrats. Si vols ficar una altra imatge, això és l'avinguda de la Generalitat, en aquell moment era el carrer de la Sang i el carrer de la Llotja. Podeu veure, penseu que aquestes fotos, la majoria són de la Biblioteca Nacional d'Espanya, i algunes d'elles he trobat detrás la data de 15 de gener. El dia 13 la gent se'n va enterar, el dia 14 la gent va començar a arribar i ja van arribar els equips de propaganda. Després veurem algunes imatges tretes d'un reportatge que es va fer, penso jo, que el mateix 15 de gener era el que seria l'equivalent al nodo, perquè el nodo encara no existiria. Aquí podeu veure, i si mireu l'altre, a continuació, aquí podeu veure el mercat. El mercat va quedar relativament intacte, però tot, com diria abans el regidor de Cultura, tot el que és el barri de pescadors, va quedar totalment ensorrat. Una tercera foto, aquí podeu veure una imatge, se veu una dona avançant de pressa, però no sé en quins quin se veu, se veu l'Àngel, el famós Àngel, la plaça de l'Àngel, encara que l'Àngel ja no estava, i l'església i el campanar de Sant Blai. Per tant, això que ho tingués el present. Llavors, us podríem preguntar per què Tortosa va patir tant? Per quines situacions Tortosa va arribar en aquest nivell d'ensorrament? Tenim que pensar que el que va determinar la sort de Tortosa és l'ofensiva d'Aragó, que en primavera va llançar les forces de Franco. Aquesta ofensiva d'Aragó va significar que el dia 2 Gandesa fos conquerida. El dia 3 van arribar per dalt, per Horta, van arribar a Paüls. I a partir del 4-5 els que anaven en part en vanguardia eren els italians. Els italians, Mussolini el que volia era prestigi i victòries. Aquestes victòries ja s'havien penjat les medalles de la victòria de Màlaga, de la victòria de Santander i ara se volia ficar el floró de la victòria de Tortosa. I ells anaven, diguéssim, Franco els deixava anar una mica per guàrdia per contentar a Mussolini. Però Lister, la brigada de Lister i Tagüenya van pujar des de Tortosa, pel Pont del Fara i per altres llocs, i a partir del dia 5 van frenar la carretera entre Paüls i Xerta, van frenar de forma ràpida l'avenç, perquè el que volien era poder retirar totes les seues tropes a l'altra banda del riu. I, per tant, aquí va haver una situació de paró per als els italians, que es diuen el corpo de truppe voluntari. En aquest nivell, us voldria llegir un petit fragment del diari del Comte Chiano. El Comte Chiano era el gendre de Mussolini, era el ministre d'Assumptes Exteriors, i el dia 6 d'abril, ho intentaré llegir en italià, no descompareu si algú que sap en italià, penso que sí, diu, d'una resistència espanyola nei pressi di Tortosa. Il duce ha telegrafato alla viazione delle Baleari di attaccare in forza sul roveschio, la rereguarda, delle truppe spagnole. Franco non vuole bombardamenti di città, ma in questo caso il gioco vale la candela, che vuol dire l'aposta vale la pena. No? Això ho diu el Comte Chiano. Si nosaltres mirem la freqüència de bombardejos, Tortosa ja havia estat bombardejada perquè, clar, era una ciutat de rereguarda i per allí passaven tots els aprovisionaments de l'exèrcit republicà. I a partir d'aquest moment, si l'havien bombardejat, encara la bombardegen més. Si mireu la relació de bombardejos a l'època, ens trobarem que dos i tres vegades al dia bombardejos per la nit, etc. etc. I per tant, Tortosa encara va patir més. A més de tot això, el dia 15 d'abril, les forces de Franco arriben al mar per Vinaròs. I el dia 15 d'abril és el dia, el que aquí en diem divendres de sang, divendres sant,
que és un dia en què els bombardejos portosos són, és la famosa crònica de Hemingway, són més devastadors. I cal dir que en aquelles alçades ja, per ordre del mateix exèrcit republicà i pel fet de que la gent no podia aguantar més els bombardejos, la gent se'n va anar ja de Tortosa i més o menys una part van anar, se van quedar en aquesta banda d'aquí i van fer cap a Fullola, van fer cap al Font de l'Alba, van fer cap a Guinaga, etc, etc. I una altra part encara estava en els ponts i va fer cap a la banda, a les estribacions del port. No? Cal dir que la sort d'uns i els altres va ser diferent. Va ser diferent perquè el dia 18 arribaven els italians, els reguers arribaven a Roqueta de Tortosa, després arribaven els navarresos per baix, havien conquerit també Amposta, i per tant tota la banda dreta va quedar en mans de les forces de Franco, mentre que els dinamiters republicans volaven els ponts i per tant el riu era el gran fossat que els separava i era l'escenari d'una lluita continua, perquè uns estaven a una banda i els altres estaven a l'altra. Anècdota, diguéssim, significativa, el campanar del Roser. Tots sabem que el campanar del Roser era molt més alt i molt més esbelta. Per què? Perquè allí s'hi va posar una metralladora, nosaltres imagineus, campanar del Roser, la visual que tenia per com els carrers de Tortosa, i clar, des d'allí podia disparar contra els carrers. Això era el perill. L'artilleria republicana, des de la costa del Sèrio, que tenia un canyó, alguns diuen que li diuen l'Oiaio, que era un canyó molt gran, va començar a disparar, i jo recordo que la meva mare m'explicava que ella va veure com estava a la banda dreta, però es veia, va veure com caïa el campanar del Roser, perquè clar, llavors era un perill. Tots els cantons que donaven al riu estaven tots cegats en el material que es trobés d'una banda i l'altra per a evitar que els trets directes fessin efecte, perquè així moria molta gent. Vols passar, per favor, Ramon? Aquí tenim, no sé si se veuen molt malament, però són imatges de... els italians tenien aquí un documental, ells fent un nodo, però nodo una mica se va basar en aquest tipus de documental, que es deia Luce. Estos documentals són interessantíssims perquè van filmar un munt d'hores. I això és un bombardeig de Tortosa a l'any 37. I es veu, no sé si veu el perfil del castell, i es veuen els dos ponts. És una de les imatges que més s'aproxima al cos de la ciutat, perquè les altres imatges sempre són des de dalt i són molt més difícils de veure. Vols passar abans, Ramon? Aquí no sé si es veu una mica millor, és de la banda de Ferreries, se veu els dos ponts i a l'esquerra se veu el perfil del castell. I l'altre? Això són els canyons. Detrás d'esta foto fica 18 d'abril i els canons són canons d'artilleria pesada, de 155 mil·límetres, canyones apuntant a Tortosa, perquè veiéssiu que, tot i que havien arribat, el bombardeig continuava. Si passem a l'altre, aquesta és una imatge, és de Luce, aquí es veu Luce, i Fronte de la Catalunya. És un dels documentals interessantíssims, jo he agafat una imatge. Si us hi fixeu al fons, se veuen, el que a Tortosa han dit sempre els quartels. Per un forat de Ferreries, el cameraman està fotografiant, perquè això és una seqüència, com estan bombardejant els quartels. No sé si veieu, allí a la banda esquerra del forat se veu una boira, que és l'impacte i la fum del projectil, i se veu la punta d'un dels quartels que avui en dia, com tots sabem, és la residència. Per tant, això explica que van arribar aquí i contínuament hi havia enfrontaments. Podem tirar endavant? La tornada. La gent, hem dit abans, que havien marxat. La gent, els de la banda dreta, la zona tendia nacional, estaven molt més ben aprovisionats, la banda dreta del riu té més aigua que la banda esquerra, i a la banda esquerra, els que es van quedar, i suposo que aquí hi haurà algú que algú de la seva família es va quedar a la banda esquerra i alguns a la banda dreta, van passar molt malament. Poca aigua, les cisternes en seguida se van esgotar, pocs aliments, van haver casos d'inanició,
van haver casos de tifus, etcètera, etcètera. Poca possibilitat d'higiene, per tant, els de la banda esquerra van passar molt més pitjor que els de la banda dreta. Per exemple, és famós que els italians estaven al regués i a la gent que anava els donaven macarrons, que era el que tenien els italians, no? I que la situació, tot i ser una situació d'estar tots abandonats i fora de casa, va ser infinitament pitjor els que es van quedar aquí que els que es van quedar a la banda dreta. Quan a partir del 13 se sap que Tortosa ja s'hi pot anar, hem de pensar una altra cosa. Veu l'imatge, havia una riuada, fixeu-vos quin riu baix, fa anys que no ho veig. I no es veu aquí, si passes l'altra fotografia, se veu la gent, els caps de la gent i gent que en barcasses estan passant, tortosins que en barcasses estan passant des de la banda dreta a Tortosa. Altres baixaven de les muntanyes, venien de l'Amella, venien de Fullola, venien de l'Ampolla i feien cap directament a Tortosa. Però havia la meitat de Tortosa estava a la banda dreta. Aquí podeu veure una escena del matí, penso jo que és del matí del dia 15, perquè diu, detrás d'alguna d'aquestes fotografies fica 15 de gener, on podeu veure la gent intentant passar a Tortosa. Vols passar l'altre, Ramon? Aquí podeu veure el moment en què la barcassa era del regiment de pontoners de Saragossa. Havien tres barcasses, havien tres barcasses i van estar tot el dia passant gent cap a Tortosa. Aquesta és una altra de les imatges. Aquí la gent esperant-se, podeu veure dones grans, crios, davant dos guàrdies civils, un oficial, però tots esperant que torni la barcassa per a poder tornar a Tortosa amb el que es trobaria. Tortosa estava afonada, ensorrada, material i moralment, en tots els sentits, no? Vull dir, molts van tornar i van trobar, clar, van trobar en què la casa els ho havien tombat. O molts van tornar i de la tarda van tornar a passar el riu per a quedar-se a les casetes de camp d'una banda o de l'altra, perquè a Tortosa no es podia quedar. No hi havia aigua, no hi havia llum, no hi havia gas, no hi havia res en absolut. I per molts carrers, evidentment, no es podia passar. I hi havia un perill cert de que caigués alguna part de la ciutat, que les cases podien caure fàcilment, perquè moltes estaven tallades com si les haguessin tallat en un gabinet. Vols tirar endavant? Una altra escena, no? Podem veure... aquí, se veu aquesta gent, és un primer pla, porten un sac, si veureu, un sac de ràfic, que aquí porten, suposem, que les poques coses que disposaven, no? I que tornaven a casa en aquestes coses. També cal dir que ràpidament, això ho tenim pel testimoni de Lleonet, diu que al cap de mitja hora que ell va arribar a Tortosa, el primer pas ho van fer els soldats a les 6, entre les 6 i les 7 del matí. I llavors va passar a les 9 del matí. A les 9 del matí també va arribar l'Ajuntament, que es tenia que fer. Ja abans havia preparat, tenim que pensar que Tortosa estava, com totes les ciutats en aquell moment, sota l'autoritat militar. Vull dir, aquí se constituirà un ajuntament provisional i després, estem parlant del dia 13, el dia 18 hi ha l'acte oficial. I l'acte oficial surt encapçalant, don Eusebio Sanz Coll del Cuerpo Jurídico Militar en nom del general cap del cos de l'exèrcit marroquí que era allà. O sigui, l'autoritat que nomena l'ajuntament, no l'ajuntament, no es diu ajuntament, Comissió Gestora Municipal Provisional és una autoritat militar. Estan dins de la zona de l'exèrcit i estan dins de la zona d'ocupació. En el primer moment surt aquell ajuntament, però la seva constitució oficial i reglamentada no és fins al dia 18 de gener a les 13 hores. I per tant, sempre sobre la supervisió de l'autoritat militar. Arriba també, llavors us explica que arriba l'auxili social i els frentes i hospitals. Diu, al cap de mitja hora, per la carretera de Vítem, el que
us deia jo, que havíem baixat també de la barra d'esquerra, diu, va arribar un camió de l'auxili social i a partir d'aquell moment van començar a repartir i a l'acabar el dia, segons Lleonet, encara havien sobrat barres de pa, que també havien portat pans des de l'altra banda del riu. És el primer moment en què el primer que feien era la població, clar, si hi havia algú d'aliments, doncs agafaven els aliments. Sempre jo he sentit contra històries familiars, em van donar un pa, em van donar això, em van donar allò, perquè sobretot doncs, a la banda esquerra estaven mancats de tot. Si llegim el diari espanyol de Tarragona, el dia 15, Tarragona va caure, també, el diari espanyol de Tarragona del 21, se diu, se fa propaganda de les racions que s'havien donat a les zones ocupades o alliberades, segons el punt de vista, les primeres 72 hores. I mos diu que a Tortosa s'havien donat 10.000 racions, a Tarragona 111.000, a Reus 32.000, a Vilaseca 15.000 i a Salou 600. Què mos indica? Que a Tortosa no tots havien tornat encara. I clar, la situació de Tarragona va ser infinitament millor que la de Tortosa, tot i que va bombardejar el port. Tarragona, pràcticament, si tu mires la premsa de l'època, diu Tarragona està intacta, no? I quan arriben fan una desfilada pel balcó del Mediterrani, etcètera, no? Tortosa estava afonada totalment. I us voldria ensenyar algunes imatges de... si vols tirar endavant, no sé si es veuran massa. Això és d'un noticiari espanyol que jo suposo que ho van fer el 15 de gener del 39, al mateix temps que les fotos, perquè després surten imatges més clares, més que les imatges de Tortosa i les imatges de Tarragona, però surten més de Tortosa perquè suposo que Tarragona en aquell moment s'acabava de l'ocupar. I això que veieu aquí és los Cervantes. És los Cervantes, se veu perfectament, la qualitat és molt poca, tenim que intuir-ho, fiqueu imaginació, però bé, el que es veu és una gran aglomeració de gent perquè l'os d'auxili social estan donant, estan repartint aliments. Si vols passar, està feta, aquí ho podeu veure des d'una cargató, i es veuen xiquets que porten un ribellet, porten un d'allòs, perquè els estan donant. Sabem que això va ser el dia 15 perquè una tortosina, Carmen Marromés Llatge, que era de l'auxili social, va estar i va participar en aquesta operació d'alimentació de la gent de Tortosa. I ella explica que impressionava veure la cara dels tortosins perquè estaven tots demarcats, no? per totes les penalitats que havien passat. Si vols, per favor, aquí tenim imatges, aquestes es veuen una mica millor, se veu la gent, aquí a la dreta se veu una noia de l'auxili social, allí suposo que és un falsista que controla, i la gent que s'aproxima per a rebre els aliments que els donaven, en aquest cas penso que és una sopa que els estan donant. Si fas el favor de fer una altra imatge, i aquí es veu molt més clarament la noia i un xiquet menut en un tupinet, no? A on li fiquen aquesta sopa. I per tant, això ja és important. I per acabar, cal dir que aquesta situació durarà bastant de temps. Vull dir, si nosaltres mirem el diari espanyol de Tarragona, veurem que allí, aquí no hi havia premsa, evidentment. A Tarragona, en seguida, el diari espanyol va tornar a sortir. Aquí va tardar molt, en una ciutat que tenia un munt de diaris i setmanaris, va tardar molt a refer-se la premsa. Llavors, el diari espanyol de Tarragona sortia una pàgina on sortien Tortosa i Reus i alguna altra pàgina on sortien coses referides a la zona nostra. No? I surten allí tota una sèrie de informacions del que estava passant. És a dir, avui hi haurà llum a tal lloc que el govern, a l'Ajuntament, i curiosament diu, hi ha l'hotel Ciboni, si diria que era els oficials, no? Vull dir, avui tal cosa. S'espera que se reanude la connexió telegràfica. Ja es pot parlar per telèfon, però, clar, imagineu-vos, molta gent va tardar molt a tornar.
També cal dir que la ciutat van començar ràpidament a desescombrar-la. Han tastat esta runa. Doncs esta runa nosaltres hi passem tots els dies per damunt, perquè quan passem per davant de l'avinguda Felip Pedrell, testimonis de l'època ens expliquen que tota la runa que fem la tirem davant del Palau del Bisbe. I clar, diu, i allí està sortint, diu, una nova avinguda, perquè abans, des del passeig de la Barana, fins al carrer de l'Escorxador o Matadero, allò, el riu arribava fins a les parets del Palau Episcopal. I per tant, vull dir, la Tortosa que es va ensorrar la trobem baix de l'avinguda Felip Pedrell. I hi ha també dir que una de les coses que em crida a mi l'atenció és que el diari Espanyol de Tarragona, el 31 de gener del 39, sortia un anunci de la Caixa de Reclutament de Tarragona, que cridaven als Mossos del Reemplaços del 41 al 27. I dient que el 18 de febrer tots els de la zona de Tortosa tenien que anar a la Caixa de Reclutes per a entrar en files. La guerra no s'havia acabat. La guerra no s'havia acabat. Aquesta imatge, si vols ficar l'última, aquí teniu una imatge de la revista Fotos de Donòstia del mes de febrer, on se veu que Tortosa enrunava, i una de les coses que es deia de Tortosa en aquell moment seria la ciutat d'art. De la premsa de l'època, evidentment, era premsa del règim, se parlava de la ciutat d'art. Hi ha un escrit d'un senyor, suposo que és un senyor que diuen R. Rosas de Olga, no sé si és un pseudònim o és un cognom, que diu: la conquista de Catalunya exigia un màrtir i una batalla. La batalla seria la batalla de l'Ebre, i la màrtir, Tortosa. I jo voldria acabar dient que, malauradament, en aquests moments, encara que la lluita s'havia estroncat a Tortosa i a les Terres de l'Ebre, la guerra civil continuava. I per tant, s'acabava un calvari i començava un altre. Moltes gràcies per la vostra atenció. Molt bé, moltíssimes gràcies i ens tornem a veure un altre cop.
sap greu perquè jo em sembla que després de la més que brillant conferència que hi ha hagut, jo no sé si s'haurà estat a l'alçada de les circumstàncies, sobretot perquè se'ns ha explicat, diríem, una història que toca la pell directament, no? Llavors, la meva, que té una visió, diríem, més de tipus internacional, penso que pot ser interessant, però faré molta cosa, perquè el llistó està molt mal. A veure, jo, el meu objectiu és presentar un fenomen només el de la Guerra Civil, que sabem que, evidentment, va tenir un ressò internacional enorme, però se'ns ha parlat moltíssim, moltíssimes vegades de la Guerra Civil des, de, això, des del territori local, des de els brigadistes internacionals, doncs se'ns ha parlat molt dels anglesos, dels nord-americans, francesos, fins i tot italians, però hi ha un racó important geogràficament d'Europa, que són els Balcans, que penso que també tenen coses a dir-nos sobre com es va viure la Guerra Civil. No? Llavors, el primer que jo faré és, en primer lloc, ai, ara me n'adono que això està en castellà. Devia ser de quan tenia previst fer... Bueno, perdó, això està en castellà, però ja us ho trobo d'això. El meu objectiu primer és fer una visió general de com es va rebre la Guerra Civil en un primer moment a nivell internacional, diríem, quin és el ressò que té el fenomen del cop d'estat fallit del general Franco i com es comencen a situar els tres àmbits de la meva intervenció. En primer lloc, donar una pinzellada a un país bueno, que actualment forma part de la Unió Europea, com és Grècia, que ja de fa anys que va tenir un notable grup de brigadistes, quin és el paper que van desenvolupar. Després hi ha un autor grec que és possible que algú, si té interessos literaris, li soni, que és Kazantzakis, que és autor del Crist de nou crucificat, però un autor que té un paper interessantíssim en com ell va viure com a corresponsal de guerra la Guerra Civil i sobretot perquè és autor d'una de les primeres entrevistes al general Franco i penso que això és interessant veure. Quan pensem en Franco, tots pensem en la direcció històrica 36-75. Estem veient una entrevista de l'any 36 o 37 i després el posicionament d'un dels membres del Partit Comunista de Bulgària, però que tenia un pes molt important a nivell de la Comintern, per veure bueno, quin havia de ser el paper que ells creien que s'havia de fer en la defensa de la República. Llavors, bueno, seria això. El meu objectiu, sobretot, és destacar que quan comença la guerra i s'arriba aquella idea d'un acord de no intervenció, de dir el que està passant a Espanya és un fenomen intern i, per tant, diríem, Europa, el que es comenta és que n'ha de quedar al marge, clar, la neutralitat és impossible. Restar al marge, quan les potències europees decideixen restar al marge del que està passant a Espanya, el que estan fent és donar carta blanca a qui no ha optat per la neutralitat, que en aquell cas era l'Alemanya nazi i la Itàlia feixista. Llavors, una idea importantíssima. Des de segona quinzena del mes de juliol ja es veu que la Guerra Civil, que el fracàs del cop d'estat del general Franco i l'inici del conflicte armat és no només un conflicte espanyol, sinó europeu. Que algunes potències europees decidissin, a priori, no involucrar-se, no vol dir que la premsa digués claríssimament que aquell era un conflicte europeu. Detall, setembre del 36, la Guerra d'Espanya pot considerar-se com un mirall deformant en el qual Europa contempla una imatge exagerada de les seves pròpies divisions. Aquesta idea que el que està passant a Espanya tard o d'hora pot acabar passant a Europa, la veurem repetidament en aquesta xerrada. Diríem, no sorprenia ningú que el que s'estava gestant a nivell de l'estat espanyol tard o d'hora podia acabar passant a nivell europeu. Bé, a qui m'interessa que tinguem present una correspondència privada entre un senyor que evidentment tot sabem qui és el senyor Hitler, el Hitler, que es posa en contacte
amb el primer representant diplomàtic davant de Franco per anunciar el següent. La seva missió, la missió que té aquest diplomàtic nazi davant del govern sublevat franquista, consisteix única i exclusivament en evitar que, un cop hagi finalitzat la guerra amb la victòria de Franco, matís a Hitler, això és novembre del 36, això és novembre del 36, la política exterior espanyola resulti influïda per París, Londres o Moscou. De manera que, en l'enfrontament definitiu per una nova construcció d'Europa, que, sens dubte, ha d'arribar, Espanya no es trobi del costat dels enemics d'Alemanya, sinó, a ser possible, dels seus aliats. Idea claríssima, és a dir, davant de la situació, cal afavorir les tropes sublevades perquè són les que, quan acabi el conflicte, donaran suport a Alemanya. El posicionament britànic és, diríem, el capdavanter en aquesta idea de la no intervenció i en una nota interna recollida per l'historiador Enrico Maravillos, que em sembla molt interessant, el ministre de la Marina Britànica ens diu: pel moment sembla clar que hem de mantenir la nostra política de neutralitat. Quan ja ha començat la guerra, quan ja ha començat. Quan parlo de neutralitat, vull dir estricta neutralitat, una situació en la qual ni el rus, en la qual els russos, ni oficial ni extraoficialment, donin ajuda, donin suport als comunistes. Aquest factor de la por al comunisme és claríssim en el sistema britànic del moment. Especialment si tenim en compte que el comunisme a Portugal, on probablement s'extendria sobretot a Lisboa, seria un greu perill per a l'imperi britànic. Per tant, la política britànica serà de dir: això és un afer intern espanyol, no ens posem, i que anirem veient com es van desenvolupant els esdeveniments. La posició de l'URSS, la posició de l'URSS, poder fer una mica ràpid, perquè això segur que no us estic dient res de nou, és una posició que camina entre el tacticisme i l'intervencionisme. Tacticisme en el sentit de dir el que està passant a Espanya queda lluny i ajudarem a Espanya només quan veiem que sigui, diríem, estrictament necessari. A l'Espanya republicana, per suposat. No és un ajut desinteressat. Stalin, evidentment, no és una germaneta de la caritat defensora de la democràcia. Ell té claríssim que cal ajuda a Espanya, evidentment, econòmicament, cobrant-s'ho, però, sobretot, que també va bé que la guerra a Espanya continuï. Mentre hi hagi guerra a Espanya, els alemanys estaran preocupats amb els seus temes i, per tant, diríem, ja va bé que aquesta guerra es vagi allà. El comissari d'Afers Exteriors soviètic, quan escriu a l'ambaixador soviètic davant de la República Espanyola, diu: hem discutit en reiterades ocasions el problema de l'ajut al govern espanyol després de la seva d'haver marxat. Però hem arribat a la conclusió que no és possible enviar res des d'aquí, des de Moscou. Això, inicis de la guerra, El nostre suport proporcionaria a Alemanya i Itàlia el pretext per organitzar una invasió oberta i un abastiment de tal volum que no seria impossible de sostenir. Tot i així, si es demostra que malgrat la declaració de no intervenció els alemanys i els italians segueixen donant suport als sublevats, als franquistes, llavors podríem canviar la nostra decisió, que és el que òbviament acabarà succeint. Sé que m'estic allargant, però és un context imprescindible per entendre escriptor grec, periodistes i polític punt. Segona situació, canvi de paradigma, optar per aquesta, diríem, intervenció, podríem definir com a més calculada. On se'ns diu? La victòria del Frente Popular en Espanya millorarà indubtablement la situació de tots els països democràtics d'Europa, afirmen els soviètics. Donarà forces al moviment antifeixista i afiançarà, consolidarà la voluntat de les àmplies masses obreres i de, cita textualment, tota la humanitat avançada i progressista.
Jo la comunitat avançaria progressista, curiosament, diu estat, perquè és un moment en què la democràcia com a tal ha caigut absolutament en crisi i resulta que el defensor del progrés és estat. Pel contrari, una victòria dels feixistes a Espanya pot crear les condicions per reforçar la representativitat de tots els estats feixistes, en primer lloc, i sobretot de l'Alemanya de Hitler, aprofundint extraordinàriament el període de guerra a Europa, cosa que va succeir l'1 de setembre del 39. Especialment un atac d'Alemanya contra la Txecoslovàquia, cosa que va succeir abans de l'esclat de la Segona Guerra Mundial, l'ocupació dels Sudets i altres països democràtics i d'una guerra contrarrevolucionària contra la Unió Soviètica. Per tant, davant d'això, el panorama en què es troba la República Democràtica Espanyola, amb tots els matisos que pogués tenir i amb totes les seves grandeses i misèries, és la solitud. Un ambaixador nord-americà a la República Espanyola, el 37, diu obertament: em dóna la impressió que ja fa temps que s'ha pres la decisió de sacrificar la democràcia a Espanya en benefici de la pau europea. Jo crec que és una frase contundent, eh? Em dóna la sensació que ja fa temps que s'ha pres la decisió de sacrificar la democràcia a Espanya en benefici de la pau europea. És cert que va ser clar, com que els historiadors, desgraciadament o afortunadament, treballem en coses que ja ha passat, podríem dir, tampoc no va ser per mantenir la pau a Europa, perquè del 39 al 45 hi va haver, com tots sabem, la Segona Guerra Mundial. Nota de premsa, 5 de març del 38, sigui quin sigui el bé que hagi pogut fer a Europa, la política de no intervenció ha clavado una lanza extranjera en el costado de l'Espanya leal, és a dir, de l'Espanya republicana. Això és com ho estan veient els estrangers. Aquest personatge, que tots coneixem, Ramón Serrano Súñer, a les seves memòries diu de manera categòrica: fue la no intervención obra maestra de la política del eje, és a dir, de l'eix Roma-Berlín, nos favoreció, hoy pienso que fue útil. Claríssim. Pels seus interessos va ser d'una utilitat màxima. Val? Molt bé. Ara marxem a Grècia. Grècia està vivint els inicis de la Guerra Civil Espanyola de manera gairebé paral·lela, cop d'estat de Franco 17-18 de juliol del 36, molt bé, 4 d'agost del 36, Grècia viu un cop d'estat protagonitzat per forces autoritàries d'extrema dreta, jo he posat filofeixistes, perquè potser no són estrictament feixistes, tot i que es veu utilitzant tota la parafernàlia feixista, com a conseqüència, també, és un cop d'estat que respon a la pròpia política interna grega, com a conseqüència ve el pànic que ha esclatat entre els sectors conservadors grecs. És a dir, no volem que passi el mateix que Espanya, cop d'estat i frenem les esquerres. Per tant, ja podem anunciar que tots els brigadistes grecs que participen al conflicte espanyol ho fan literalment jugant-se la vida, però en condicions duríssimes per poder arribar a Espanya. Es calcula que hi hauria uns 2.000 voluntaris grecs, però que a la pràctica només uns 500 van poder arribar a trepitjar a terra espanyola. Les normes del govern de Metaxas, que és el polític grec que governa en aquest moment, són duríssimes. Es prohibeix qualsevol tipus de reclutament o sortida de voluntaris que puguin anar cap a Espanya. Es defineix el règim republicà espanyol en termes absolutament crítics, absolutament, diguem, contundents. I aquí veiem una de les poquíssimes fotografies d'un conjunt de brigadistes grecs que reben ajut, o majoritàriament responen al perfil ideològic comunista. Hem posat aquí el comitè central del KKE, el Partit Comunista Grec, és el que realment es posiciona en favor de la defensa de la República Espanyola. L'interès vital i la tasca imperativa del poble grec és fer forta amb totes les seves forces la gloriosa lluita heroica de la República Espanyola, lluitar contra el subministrament militar de Franco per part de Metaxas, aquest polític que estava dirigint Grècia,
contra l'utilització de vaixells grecs i ports grecs per al seu subministre. Dins d'aquest conjunt d'aquests 500 brigadistes sabem que van tenir un pes important immigrants grecs als Estats Units, per exemple, també infermeres que provenien, infermeres gregues que estaven vivint, per exemple, al Canadà, i es fa el mateix paral·lelisme que fan molts brigadistes. Lluitar a Espanya és lluitar contra el feixisme en el teu propi país. Un brigadista, en carta del 23 de juliol del 37, ens diu: lluitant aquí a Espanya, també estem lluitant contra el feixisme de Metaxas a Grècia. Aquesta idea és claríssima. I, com que espero que, si tot va bé, molts ens tornem a veure a Gandesa, les comunicacions, les ponències que es faran més de perspectiva internacional, no cal ser un gran adivino per saber que van per aquesta línia. Diríem, els brigadistes tenen molt clar que estan lluitant per la República Espanyola, però que estan lluitant també pel que pugui passar als seus països. En condicions duríssimes, que això tenim molts i molts documents que demostren la situació de duresa en què es troben aquests brigadistes. Molt bé, tenim aquests brigadistes. És curiós com sempre s'utilitza el passat històric per portar, per vincular-ho als interessos de l'actualitat. El senyor que tenen a l'esquerra, Nikos Zahakiadis, era un dels líders del Partit Comunista Grec, que va crear una de les companyies, diríem, de les brigades internacionals, inspirant-se en el senyor de la dreta, el senyor del bigoti, que evidentment ja veiem que no és del segle XX, sinó que és un dels pares del nacionalisme grec del segle XIX. Per tant, aquesta utilització de buscar noms estratègics que volguessin unir els brigadistes grecs, això és un fet claríssim, però que repeteixo, ho trobem amb altres col·lectius de brigadistes. Molt bé. Kazantzakis. Si els interessa la literatura, és possible que algú digui: a mi em sona Kazantzakis, que fa temps havia, però temps potser fa dècades, havia llegit El Crist de nou crucificat, una novel·la on se'ns narra què passaria si Jesucrist tornés a l'actualitat del segle XX. Molt bé, Kazantzakis, a més, va ser periodista i a més va tenir una activitat interessantíssima com a corresponsal de guerra a Espanya. La fotografia que tenim aquí no es va servir, però és el seu salvoconducto del servicio de prensa de l'Ejército Nacional. Kazantzakis, des d'un primer moment, havia tingut interès per la història d'Espanya, per la presència a Espanya, ens ve avalada per tres visites que ell va fer, i diríem que és un interès gradual. Abans de la guerra, ell cau molt en els tòpics, exemple: los vascos testarudos, vigorosos, dotados de la arrogante convicción de que ellos son los primeros misteriosos pobladores de la península ibérica. Los catalanes prácticos, vamos, això és un tòpic de... com una casa de baixos, Los habitantes de Galicia en la frontera con Portugal, con su propensión a lo tierno y su espíritu dulce y soñador. Suposo que quan escrivia això encara no pensava en el general Franco, que era pallet. Ara ho llegeix això i dius: carai. Això són les seves cròniques dels anys 30, abans de arribar a Espanya, i quan comença el conflicte, ell arriba a Espanya, complint missions de la premsa conservadora grega, que té claríssim que la culpa de tot és de la República, ell intentarà mantenir una posició d'equidistància entre republicans i feixistes, i jo aquí ràpidament he anat seleccionant alguna de les idees que ell tracta. El tòpic de la passió espanyola: los españoles no son gentes insensibles ni cobardes, son africanos de sangre ardiente, caramba, una raza fértil, compleja y ardiente, españoles. Bajo sus máscaras pasajeras, ya sean rojas o azules, es decir, comunistas o franquistas, está siempre el rostro desnudo del español lleno de pasión y fuego. Això és un tòpic, però jo no he vingut aquí per parlar de tòpics, després dirà més coses interessants.
Ell està això, a Espanya durant més d'un mes, publica aquest llibre, això que vols dir, Hispania, que és Espanya en grec, i diríem, primer fa les cròniques i després publica el llibre. Matís, a les cròniques diu una cosa i quan publica el llibre acaba corregint en funció de com s'estan desenvolupant els esdeveniments. Quan em queda? Que no vull enrotllar. Bueno, bé, el que dèiem, en principi, com sempre, això és un tòpic de periodistes, historiadors i demés, tothom en principi diu que és imparcial i que vindrà a fer la feina sense deixar-se influir, cosa que és impossible, però bueno, el lector agraeix en principi aquesta suposada honestedat. Kazantzakis ens diu, contaré todo cuanto vi con honestidad, claridad e imparcialidad, porque mi propósito, consciente e inconsciente, no es apoyar esta idea o aquella, no es encubrir ni ensalzar los actos heroicos o los crímenes de un bando u otro. Mi propósito es muy otro, ofrecer el testimonio de cuanto vi y oí, mostrando en toda su desnudez esa lacerante herida humana que hoy se llama España. Tal vez mañana se llame Francia o el mundo entero. Un cop més, ara és un periodista que està dient el que està passant a Espanya, és possible que estigui passant a la resta d'Europa com malauradament va ser. Clar, llavors la guerra és un desastre, però aquelles visions una mica naïf de dir tothom pateix, hi ha alguns que són més culpables que altres, hi ha alguns que inciten més la guerra que d'altres, que no responen a aquelles imatges esferidores que hem vist a la conferència anterior. Soldats franquistes sellaven d'un excel·lent humor i empezaron a cantar el himno de la Falange. Un soldadito rechoncho y jovial no pudo reprimir por más tiempo su entusiasmo, alzó los brazos al aire y gritó ¡Viva la muerte! Mientras está matando, y hay gente que está contenta porque está matando. Sería maravilloso poder decir que no hay guerras, pero hay guerras y hay guerras y hay gente que está contenta porque hay gente en estas guerras. Muy mal. Nens adoctrinats en el espai franquista. Habíamos llegado a la plaza, había un desfile de muchachitos de escuela de 10 a 12 años, todos iban pertrechados hasta los dientes con armas y cartucheras. Todos sus infantiles rostros estaban contraídos por la ira. Nens de 10 a 12 años, hostiles y sombríos. Un proverbio chino dice, cuando los niños no quieren ya jugar, el mundo está triste. Crueltat de la guerra. Aquí hi ha coses que va haver moments que vaig pensar, ni potser que no ho posis tot, però penso que s'ha de dir tot i més amb els temps que corren estem necessitats d'aquesta memòria que realment ens pugui donar una mica de llums. Hazañas de una romana de crueldades, un sinnúmero de seres humanos a los que se pone frente al perdón y se fusila. El odio atávico entre hermanos ha hecho su despiadada aparición. Las aterradoras ideas modernas han entrado en fatal colisión y están destruyendo la humanidad. De cuando en cuando, en las cunetas o en los campos, la tierra está amontonada y ondulada de tumbas. Nota que de vaja, aquestes cunetes són les que quan ara hi ha molta gent que diu no cal més llei de memòria històrica, no cal remenar, bueno, no cal remenar, però els morts hi són. I per tant, jo soc del parer que s'ha de donar dignitat a les persones que van morir, ni que faci 80 anys, faltaria més. L'actitud deshumanitzadora davant de l'enemic. Kazantzakis escriu una de les seves cròniques i diu me volví per a mirar a mis col·legues periodistes, atenció, això és abans de l'entrada dels nacionals, dels franquistes a Madrid. Todos seguían este tristísimo espectáculo, al bombardeig de Madrid, quan estava en gent, con los prismáticos pegados a los ojos. Pude examinar a la perfección sus barbillas, sus labios, sus mejillas, me aterrorizaron. Ni el más mínimo rastro de compasión humana en sus rostros. Los labios de algunos de ellos arqueaban en una sonrisa sarcástica. ¿Cuándo acabará esta matanza? Pregunta Kazantzakis a un pintar. Cuando Madrid, maldito sea, quede reducido a cenizas. La Guardia Civil es un regalo de Dios. Relación de la Iglesia y sublevados franquistas. Sacerdotes vestidos con sotana de blanco, satén que se deslizan frente a mí sin hacer ruido. Això és a Salamanca. Tienen cejas pobladas, sus rostros están recién afeitados, son elegantes, silenciosos, coronados por una sonrisa. Sus cuerpos enteros parecen sonreír, están seguros del éxito.
Sus raíces calan muy hondo, han matado a varios miles de ellos. També hi ha hagut una repressió contra els religiosos, que és indiscutible, eh? I ha augmentat així el número de sus mártires, el escudo de armas de la Iglesia luce ahora recién pulido. La religión se ha visto de nuevo implicada en los fuertes intereses de la vida cotidiana del país. Diálogo. Dios ha reconocido al gobierno de Burgos, me decía un sacerdote hace unos días. Llevaba una boina roja de los carlistas. No matarás, le dije sarcásticamente. El periodista grec li diu en el capellà de Burgos. No matarás. Resposta del capellà, por Dios, por la pàtria i el rei. Molt bé. Ah. ¿Qué le ocurre a su perro? Está sufriendo mucho. Eso es un diálogo entre un agricultor castellà i Casanzaques. El campesino se limitó a soltar una carcajada. Sin darme respuesta, me mostró una profunda herida en la cabeza del perro. Cuando me incliné a mirar, ¿qué es lo que vi? Una cruz marcada allí con hierro candente. Aún manaba la sangre de ella. Aquel fanático campesino había obligado hasta su perro a convertirse en mártir de la religión católica. Nunca he oído una palabra de conmiseración en los labios de ningún español, le dije. Todo lo contrario, di un militar. Incluso alguien me dijo alguna vez, para los españoles la guerra civil es un regalo de Dios. Bé, jo penso que és bo que sapiguem que això s'ha dit. Interessant, que Zanzac és m'afanyo, eh? Es va trobar amb Miguel d'Unamuno, el gran intel·lectual, i van tenir una conversa, que Zanzac la va reproduir a les cròniques abans de la famosa topada entre Unamuno i Miguel Strike. Unamuno va dir, en este momento crítico que está atravesando España, yo sé que debería estar junto a los soldados. Unamuno. Son ellos los que nos salvarán, los que impondrán el orden. Los otros nos han traído la anarquía y la barbarie. Salto yo para mí. Saben lo que significa la disciplina a soldados y saben imponerla. No haga caso, no me he vuelto de derechas, no traicioné la libertad, pero por ahora es absolutamente necesario imponer el orden. Después me levanté, Cazanzaguis, Cazanchaca, perdón, Unamuno. Después me levantaré y empezaré a luchar de nuevo por la libertad. No soy fascista, no soy bolchevique. Aquest fragment en vermell, Franco y Mora son prudentes y tienen rectitud moral, quieren el bien del país, son sencillos y equilibrados, no apareix en el llibre que va escriure Cazanzaguis. És interessant, eh? Quan escriu la crònica, que envia la crònica en ple moment de guerra, això apareix. Quan es refà i es repensa, clar, anys després dir que Mora i Franco tenen rectitud moral, déu-n'hi-do. Molt ràpidament, només ja per anar acabant, que sapiguem que en aquesta dimensió balcànica, un dels líders del comunisme búlgar, el senyor Dimitrov, tenia claríssim que el conflicte espanyol tenia aquesta repercussió europea. No s'ha de pensar que la guerra emprendida per el fascisme contra el poble espanyol sea un acto casual o aislado. No, esta guerra és tan solo un eslabón de la cadena de agressions del fascisme en l'arena internacional. No hay que hacerse ilusiones de que la guerra emprendida contra el poble espanyol serà un altre cop el mateix, eh? He de dir, el que està passant a Espanya, si no hi posa el remei, acabarà passant a la resta d'Europa. Llàstima que Dimitrov no sigui el demòcrata. És a dir, ell diu això, però després està molt feliç en Stalin, que tampoc no és que fos un gran demòcrata. Avanço això, com que si no vol tindrem les actes de tot això, no s'ho podrem dir, però vull ser escrupulós a l'entens. Ja està, això és interessant. Cazanzaguis, en aquest diari I Casimerini, és el dia de cada dia, entrevista a Franco el 23 de desembre del 36. Títol de l'entrevista, què sucederà després de la victòria? He seleccionat només uns fragments cridant-los l'atenció que és desembre del 36. Per tant, només portem mig any de guerra. Jo penso que és especialment interessant. Diu, me he dado cuenta de que él, això ho escriu Cazanzaguis, parlant sobre Franco, és un home que sabe governar, la mente organizada que sabe asociar, la voluntat inflexible que s'ha de castigar e imponerse. Este hombre ha nacido para vencer. Si nadie inesperado se interpone, nada tremendamente inesperado, con toda seguridad vencerá. Desembre del 36. ¿Qué sucederá después de esta victoria? Especialmente curioso.
ellos. ¿Eh? Digo, cuando los nacionalistas tomen Madrid, nacionalistas franquistas y partidarios de Franco, Falange, Carlins, militares, etc. ¿Qué régimen se impondrá? ¿Monarquía? ¿Fascismo? ¿Sindicalismo? ¿Democracia conservadora? Los futuros vencedores ahora están unidos porque tienen un enemigo común. ¿No? Tothom sap que falangistes i carlins s'avenien sobretot per anar contra, però que entre ells tenien les seves disputes. Cuando este enemigo común sea eliminado, ¿cómo conseguirán los vencedores repartirse el gran botín, es decir, el poder? Resposta de Kazantzakis, que em sembla, no és el meu final brillant de conferència, eh? És el final brillant del que diu Kazantzakis, diu, lo que piensa Franco no lo conoce nadie con certeza. I jo, veient que això és 23 de desembre de 1936, amb això acabo, i moltíssimes gràcies per la seva atenció i disculpa si m'he allargat. Gràcies. Que escriu en un dels seus llibres de 2008
Diu, de fet, en els aspectes que encara avui fan cal de la Guerra Civil del 36, un temps històric obert i polèmic, un passat controvertit sobre el que s'emeten judicis i opinions contrastades de tota mena, un pretèrit constantment declinat en present i la font més important del que s'ha convingut a anomenar memòria col·lectiva, possiblement el que preval per damunt de tot és, per tant, la violència exercida a les reguardes. Un passat de saques, passeig, afusellaments, fosses comunes, presons legals o clandestines, tortures, incendis, camps de concentració i treball que sobrevola pràcticament tots els relats sobre la contesa que encara avui és element primordial de l'interès públic sobre l'enfrontament civil. I ho és, fonamentalment, perquè la violència blava i la violència roja, segons els clàssics cànons cromàtics, el franquista i la republicana, la terminologia constitucionàriament més acceptada, la colpista i la revolucionària, van marcar les vides de milers de persones molt més que les operacions militars. Ens va arribar això avui, una de les quals es parla de repressió, i crec que la repressió, tant exercida a la zona republicana, a la reforma republicana, que m'agrada que este, comparteixo esta vida revolucionària, perquè no, no la fa l'Estat, no la, no la, no la estructura de l'administració, almenys no, les forces que es fan amb el poder, que són forces que estan intentant transformar la seva ciutat via una revolució social, i per tant té molt de força o de violència revolucionària, s'ha exagerat la vida de milers de persones i marcaran l'existència del futur dels pobles i ciutats. En el cas de l'Ebre, perquè patirà les dues repressions, el terror roig, el terror roig, primer, i després la repressió franquista, com acabarà la guerra, no, acabarà la guerra, no, acabarà la guerra del territori, com arribaran les forces d'ocupació, perquè abans l'amic Roc parlava d'això d'ocupació i d'alliberament, l'exèrcit que entra a Catalunya s'ha autonomenat exèrcit d'ocupació, tenen molt clar que no venen a alliberar el país, com si altres zones d'Espanya van alliberar els catalans, venen a ocupar, perquè tenen clar que és un territori inhòspit, a priori d'enemic, no? O quan cal subjugar. I tot això que els estic dient em porta a una altra reflexió d'un sociòleg castellà, i no fer de la Mata, que encunya un concepte que sembla que és vàlid, que ell quan el planteja, un dels seus articles el planteja perquè ha estudiat els efectes que té la repressió franquista sobre els nens del 36, tot el castellà jo, pateixen pràcticament una repressió que va del franquista, no? Ell parla del trencament del món, el concepte del trencament del món, o sigui, com l'arrabassament, com que les persones estimades, pares, germans, oncles, desapareguen, d'avui per demà se'ls emporten sense cap manifestació, cap raó, cap judici, cap... i desapareguen, no? Com trenca, com que li transforma la vida d'una persona que en uns segons, en uns minuts, t'arrabassen les persones estimades sense cap altre motiu. Però crec que aquest concepte és el que podem importar per a aquelles persones que van patir la repressió del 36, però que és nostre, que no la van exercir els tropes sollevades, els rebels, els valentistes, els camots de segona línia, sinó que van exercir aquestes forces revolucionaris, i que el trencament era el mateix per una persona que fos l'esquerra o que fos de dretes, quan t'arrabassen algú que estimes sense cap motiu aparent i un nou tros a veure, i en els dos casos passen de ser intervencions forçoses, el dolor ha de ser el mateix. Sí que hi ha matisos, i d'això en parlaré, i em sembla que és important destacar, però que el pes de la repressió sobre les víctimes, tant les que perden la vida, com les víctimes col·laterals, les famílies d'aquestes víctimes, el pes del dolor és el mateix. Les conseqüències d'aquesta repressió seran diferents, però és innegable. Però d'entrada, em sembla que és un concepte que, sobre el qual cal que tinguem present a l'hora d'apropar-nos a aquesta temàtica. I quan parlem del terror calent, d'aquest primer terror serial, la repressió exercida per una banda o l'altra, o per l'altra, entre el juliol del 36 i el novembre-desembre del 36, aquests primers mesos de guerra, en què ningú té clar que és una guerra llarga, fins a pràcticament el 1 de novembre del 36, que queda clar que Madrid no caurà i que la guerra s'allargarà, que li passarem d'un intent de cop d'estat fallit a una guerra. Aquests 3-4 primers mesos són els que concentren, i ho veurem després,
els índexs de violència més brutals de tota la Guerra Civil. Quan parlo de violència no és la violència al front, estem parlant de violència a l'entreguarda. Els crims de repressió. La interpretació que fan que hi ha sobre aquest període ha anat variant amb el temps i hi ha diverses versions. Crec que hem de tenir clares quan ens aprovem a la biografia, quan ens aprovem al fet en si. El relat dels que guanyaran la guerra dels vencedors, de la seva pròpia violència, d'aquells que exerciran, la descriuran com una violència reactiva, és a dir, que és conseqüència té el que fan els altres. Per tant, la violència anticlerical, la violència que es veurà que es durà a la guarda republicana, serà explicada, acabada la guerra, o ja, des del mateix moment en què comença la guerra, com la causa de la violència que exerciran els franquistes. No dic que sigui el cert, dic que és el relat que imposarà la dictadura i que vendrà la dictadura fins pràcticament avui dia, encara hi ha gent que diu que és historiadora, per això en podria parlar molt, que continua defensant aquesta teoria d'una violència reactiva. Hi ha un altre relat que és el que comença, o que s'arrela la transició, que comença una mica abans, que és el relat de dir que són violències equitatives, que són iguals. Aquesta voluntat de tancar ferides de la reconstrucció, la reconciliació nacional, que serà un altre mite de la transició, en el qual obviarem les coses, com s'ha dit, tots van marxar igual. Per tant, treurem pes a les dues repressions, sobretot la repressió franquista, no? Que és la que ha tingut el discurs dominant fins a l'any 78, i el 78 se començarà un altre discurs, la relativitzarem. Bueno, va ser dura, però és que clar, a l'altre banda també es va matar molt. Per tant, involuntàriament o voluntàriament, s'està recolzant aquesta teoria de la reactivitat de la violència. I una altra línia de relat, la comparteixo, per això la posem contra la taula, d'alguns corrents memorístics, no tots ni molt menys, en el que tot i reconeix que hi ha totes violències i que hi tenim molt clars els matisos, i que se centren en les víctimes, que són, de fet, els principals actors de la memòria col·lectiva, creen una jerarquia de víctimes. Per tant, les víctimes de l'Institut del 36 de la Revolta Republicana són d'una categoria perquè han tingut 40 anys de reconeixement del franquisme, cosa que és absolutament certa, i les víctimes de la revolució franquista són d'una jerarquia superior i requereixen de més atenció. I dic que no comparteixo perquè crec que quan fem es fa aquesta lectura, el que estem fent és reforçar aquesta dualitat de memòries i donar eines a aquells que neguen els conectes i que neguen la necessitat de treballar sobre la memòria històrica, els estem donant arguments perquè l'estem degradant als seus morts. I jo ho he dit abans fa una estona, que per a mi totes les víctimes són iguals. Hem de, a l'hora d'estudiar com a historiadors, hem de veure els matisos, perquè n'hi ha, i molts, però d'entrada no els podem col·locar en llocs preferencials i uns altres, uns per damunt dels altres, perquè estem utilitzant els dos arguments que utilitza el rei. I jo no sé quines situacions posa, però em sembla que no és molt bo. Què comparteixen amb dues repressions aquella època, aquest moment del 36? Perquè tenen valors comunicants, coses que són iguals. Comparteixen els escenaris. Tant la repressió excessiva a la revolta franquista com la excessiva a la revolta republicana, els cementiris, cunetes, descampats, coses comunes, n'hi ha amb dues. Fan els majors procediments, la desaparició forçosa, l'arrabassament de les persones que es consideren amigues, internades il·legalment, sense cap causa, ni acusació, ni cap judici, i la seva execució prejudicial. Veuen dels mateixos elements del que s'ha anomenat la producció de violència. Hi ha uns denunciants locals, els que assenyalen els enemics, i uns executors que sovint són forans, ja siguin les forces militaritzades, o milicians, o grups d'acció, el que vol com derrar diferents noms, en definitiva els perpetradors. Els mateixos objectius, i quan dic objectius en aquest sentit serien els mateixos que des de l'altre moment, assegurar la rereguarda, netejar-la d'enemics mitjançant la seva limitació física, allò mort el gos, mort la ràpida. I una,
funció relacional, que tenen un missatge clar. El que l'autor que hem vist abans, Javier Rodrigo, anomena la pedagogia de la sang. L'assassinat, la desaparició d'un cert nombre de persones, i té un missatge molt clar per als tres que queden. O es fa el que anem, o sigui, la col·legió que hi ha és la que estem construint, ha estat la bona, i qualsevol oposició a aquesta nova societat, el missatge és clar, no? Serà represaliat d'una forma, a part de la forma més brutal que hi ha, que és arrencar de la vida. Però també hi ha diferències, i s'han de remarcar. En l'origen de la violència exercida a la zona sublevada és una violència estratègica, com substancial a la rebel·lió. De fet, les instruccions secretes, que no ho veiem tant perquè s'han trobat i s'han pogut publicar, del general Mola, abans d'iniciar, està dient molt clar que s'ha de ser absolutament violent. S'ha d'eliminar qualsevol enemic. És a dir, aquesta pedagogia de la sang forma part de la sublevació. La violència és consubstancial a l'alçament militar. En canvi, a la Guerra Republicana, aquesta violència és fruit del buit de poder. Allà on fracassa l'alçament militar, la rebel·lió, Barcelona és el Catalunya, Barcelona el Catalans, el centre d'unitat més clar, s'enfonsen les institucions, la Generalitat, l'Estat, els ajuntaments. Per què? Perquè al final el poder, és a dir, les armes, el 19 de juliol de 1966, a Barcelona hi ha 30.000 fusells al carrer, en mans d'homes i dones que no tenen cap vinculació amb l'administració de l'Estat o de l'autonomia. I que amb aquella força de les armes impartiran la seva justícia. Ja dic, GNT, UGT, Esquerra Republicana de Catalunya, els escamotes catalans, sí. Numèricament uns són més importants que els altres, faran més mal que els altres, però al final el que estan fent és intentar imposar per la via directa, perquè tenen la capacitat de fer-ho, la seva visió de com ha de ser la societat. I en alguns casos aquesta visió implica l'eliminació física de l'enemic. Però no és el mateix que la violència sorgeixi des de qui dirigeix la política del moment, en aquest cas el que llavors s'anomenarà el govern de Burro, la Junta Tècnica Militar, que sorgeixi d'escamots de barri o ocupacions d'homes d'acció que decideixen en un moment donat que ara tenen l'oportunitat d'impartir la seva justícia i la impartixen. No és el mateix. I això ho hem de dir clar. Com tampoc són els mateixos els perpetradors. No és el mateix que les columnes militaritzades a l'Andalusia, i ho ha estudiat molt bé el Francisco Espinosa, i és una de les obres que recomano de l'obligatòria, de tot el que es va aquest món. Cada cop que entren a un municipi, bueno, hi ha una matança indiscriminada de tots aquells que són sospitosos de ser d'esquerres. Diu, poblacions on no ha passat absolutament res. És a dir, és més, la gent del comitè municipal ha fet és protegir a la gent de dret des que no hi passa res, i això ho documenta ell. L'entrada de les forces militars implica 50-60 escàndols d'execucions sumàries. O que s'organitzen, i en Andalusia n'ha estat ple de casos, les quadrilles de toreros i de més, gent de dret, gent conservadora, que van pels pobles fent aquesta acció depuradora, auspiciada i, bueno, ajudar per les forces de l'ordre, en teoria les forces de l'ordre, que és l'exèrcit, la Guàrdia Civil, la policia, que estan executant. No és el mateix aquests revolucionaris, aquests grups, que són gent d'acció, de tots els partits i colors, perquè aquí durant molts anys també hem jugat una carta falsa d'autoprotecció, de no voler parlar dels incontrolats i de la CNT, a mi, disculpin, però el meu poble, a Vilalba dels Arts, la CNT, sí que sabia el que era, però no hi havia cap de sionista. Hi havia republicans. I la immensa majoria vinculats a Esquerra Republicana de Catalunya. I hi havia ballat 42 persones assassinades a l'estiu de 35. No va vindre la CNT, de no sé on. N'hi ha. Això implica que un partit, que el partit auspiciés això? No. Que unes persones que militaven en una formació X, en un sindicat o un partit, en un moment determinat, prenen una sèrie de determinacions
per les circumstàncies X, que són les que hem d'estudiar i les que hem de limitar, i cometre una sèrie d'atrocitats. I tenim molt clar, no, que la dictadura, un cop acaba la guerra, estava parlant del 36, quan acaba la guerra, en el nostre cas, a partir del 38, la majoria de poblacions de l'Ebre, i a partir del gener del 39, ara se queda a la riba esquerra, i la nova violència, la violència no s'ha acabat. Ja no és el terror en poder, i és un terror institucionalitzat, de part, per tant, allò que deia al principi, la violència, com he dit fa un moment, aquella violència exercida a la zona, a la guarda franquista, està vinculada, es forma part de l'estratègia, de l'ADN de la rebel·lió, quan han passat dos anys, continua exercint-se de la mateixa manera. I allà on entren, fan. Per tant, aquesta necessitat de netejar la pàtria dels enemics, forma part de l'ADN del franquisme, i això ho ha estudiat bastant de gent, creen aquesta violència que va ser l'element, un dels elements fundacionals del règim. A través de què? Del culte als morts, dels herois i dels màrtirs, no? Dels caídos por Dios y por España. Que això també és una de les qüestions que hauríem de començar, tot i que és complicat apropar-s'hi i posar el risc de ser assenyalat com a revisionista i negacionista i com a més coses i franquista, a intentar rebassar-li a la dictadura aquests morts. Perquè la immensa majoria d'aquestes persones a l'Institut 36 no eren franquistes. Podien ser carlins, inclús podia haver un falangista. La majoria eren gent conservadora i insaire. I el règim el que ha fet és que se'ls va fer seu. Se'ls va apropiar aquestes morts, es va convertir en héroes i màrtires, i ningú, 80 anys després, encara ha intentat o ha procurat que ho ha fet. No és gaire feminista. No és políticament correcte, prendre-li aquests morts als dictadors i retornar-los al que eren. Estic segur que entre els nivells que hi ha, n'hi ha, que estan ficats, molt ben, molt ficats en la conspiració, que per tant la seva repressió doncs, podria estar tot justificat, quan matar algú altre, això de justificar és molt complicat, eh? Però hi ha molta gent que cau pel camí per motius molt peregrins. Igual que hem rescatat la memòria de la guia que a partir de l'entrada de les sombres franquistes també hauríem de començar a treballar per recuperar aquella memòria i escatir el pa de la vall. M'agrada els perills que això comporta quan ho proves de fer des d'aquesta professió. I deia això que cimenten aquesta base dels màrtirs i herois del primer moment, no? El 41, publicacions, i en tot el 41 tenim hi ha Tortosa, Llaonet, n'hem parlat fa un moment, Roc, que publicarà Estampes de dolor i sangre, explicant les seves experiències a la repressió de la repressió tortosina, i al final del llibre, ja al final hi ha quasi 50 i escaig pàgines, però no ho tinc apuntat i no ho vull deixar, 50 pàgines dedicades a los caballeros inmolados, la primera relació en petites biografies de tres línies de totes aquelles persones que ell recollint que van morir víctimes del terror rojo i que tant són caballeros inmolados. Ja estan construint aquest mític, apropiant-se d'aquestes morts per a un benefici propi, no ser l'únic. La segona gran obra serà Rojos en Tarragona i Provincia, que també un altre tortosí, no són tortosins. Llavors és tortosí i Lluís Climent també és tortosí, i els dos són periodistes. Que escriurà aquest Rojos en Tarragona i que l'any 42, l'any següent, que fixarà la versió oficial del franquisme del que va ser la guerra a les nostres comarques. Però clar, això no ho fem no només fa des del territori, no? També tenim això és l'any 43, la causa general, l'alineació roja en Espanya, és un volum on intenta explicar el resum, perquè la cosa general és aquells processos d'investigació que impulsa el franquisme, oficialment a partir de l'any 40, que és quan entraria la causa general, si no recordo malament, des del mateix moment d'entrar als municipis a alliberar. Els municipis comencen aquesta inquisició per saber qui ha mort, qui ha matat aquí i com ha anat tot, i què és la versió oficial de la repressió del terror rojo.
i que sovint, perquè no hem fet més estudis, ens hem quedat en aquella versió i continuem bevent d'aquelles fonts. Per tant, és urgent, potser és urgent, revisar aquella repressió del 36 per veure si les xifres són les que són, qui són realment aquests morts i per què ho van ser. I no quedem-nos la versió dels vencedors. En el temps, i després de la transició, comença a haver una revisió, ja no tant, ja no una visió política, sinó una visió històrica, que diguem que la gran obra, la primera gran obra, és la revisió de la Revolta de Catalunya, de Josep Maria Soler i Sabater i en Joan Miró i Font, publicada l'any 89, per tant ha plogut molt, on comptabilitzen totes les víctimes de la repressió en tot Catalunya, mirant poble a poble, mirant registres civils, i que, i disculpin l'expressió, malauradament, també és la que ens enqueta en això. 30 anys després, han sentat càtedra i ens manquen estudis que revisin. Perquè, els conec els dos, i tinc el cotxe de dir que són amics meus i mestres, però ells van treballar molt, van treballar. És a dir, fent-se passar Josep Maria, quan va vindre a Vilalba dels Arcs, l'any 76, va fer passar per comerçant de pinsos. Perquè l'any 76 un noi que en aquell moment tenia uns 20 anys anava preguntant sobre els morts de la Guerra Civil, molt normal no era, i a part era bastant perillós. Per tant, clar, no tenien accés als tribunals, als consells de guerra, que són consultables, no tenien accés a tota la informació de la causa general, no tenien accés a totes aquestes fonts documentals, van treballar en els registres civils i en el que bona gent, la gent dels pobles els volia explicar. I a la majoria de pobles de les nostres comarques, i jo no dic de Catalunya, de les nostres comarques, ningú ha revisat aquestes xifres. Ens hem quedat aquestes xifres i ens hem quedat tan amples. I potser caldria que comencéssim a treballar. Perquè no són els únics que han estudiat, n'hi ha d'altres que han seguit fent el mateix. La construcció del discurs del martirologi continua vigent. I ells sí que revisen xifres i revisen causes, d'acord? Per tant, potser fer memòria és important, però de tant en tant també hem d'acudir a les fonts originals. I quan parlem de revolució, parlem de xifres, posem-li número a les coses. I això són les xifres de Josep Maria Soler i Sabater i Joan Villacoll, són les xifres del 89. A Catalunya, la repressió revolucionària va provocar 8.352 morts, és a dir, 2,86 de cada 1.000 catalans van morir. No és un índex petit. A les Terres de l'Ebre són 676 víctimes i diguem que l'índex se duplica. Som el doble. 4,49 de cada 1.000 ebrencs, 4,5 van ser assassinats. Per comarques, del 449 diríem que per la vall hi està el Baix Ebre, tot i que hi ha 228 víctimes mortals, i el Montsià en 87, llavors tenim a Terra Alta, la meva comarca, 227 morts, 10,58 de cada 1.000 habitants, 10 van ser assassinats. I lligant en aquest estudi que és l'últim del Manuel García Sancho, que és interessant i rellevant. Parla de religions. Dels 300... La diòcesi de Tortosa tenia 516 membres el 1936, 301 van ser assassinats i d'aquests 301 el 51%, però 116 eren de les Terres de l'Ebre. A nivell de Terres de l'Ebre, els religions representen això, el 7% de les víctimes mortals, a nivell de Tortosa, el 17,2%, perquè posa el seminari, el nombre de religiosos i clergues i clergues és molt important i tenen les xifres a nivell de comarques. Per què? Perquè, això, revisar les causalitats també ens aniria bé. Índex, per municipis, fins a Port de la Palma és un molt poble d'acollida, el qual 26 de cada 1.000 veïns van ser assassinats.
vaig de pressa perquè queden 5 minuts, perquè veig que la repressió, la gran repressió del 36, després reduiràs el 37, d'aquestes 47 víctimes mortals del 33 corresponen a la Pedrella, als fets de la Pedrella, que són 33 membres d'Esquerra Republicana de Catalunya. Són víctimes de la Guàrdia Republicana, però no són feixistes, no els podem col·locar dins de la llista de màrtires i héroes, tot i que el règim se'ls farà seus, sí, perquè els maten els sanitistes, o sigui, estan matant els altres. Sí. I els altres 48 són víctimes de la CUP de 38, principalment en aquest canvi de front que abans parlava Roc, que s'ha aprofitat per acabar de passar comptes i de fer barbaritats. I del districte del 36, o de l'any 36, el vèrtex és l'agost del 36. Agost-setembre són els dos mesos de més mortalitat, de menys control, a mesura que la Generalitat i l'Estat central, el govern de la República, anirà recuperant el control del país i del territori, l'acció, la lliure acció d'aquests grups es anirà reduint i, per tant, el nombre de víctimes mortals anirà disminuint. Què tenim afortunadament? Tenim afortunadament sí que hi ha estudis que han anat canviant la perspectiva. Tasques dels perpetradors. Qui va fer això? L'Omnibus de la Mort, per la Falset, del Toni Alexandre, és un molt bon exemple, un gran treball del Fresquet i la columna que des de CASP va anar perpetrant. De fet, el nostre estat és el responsable dels assassinats a Gandesa, entre d'altres. Recent, acabem de sortir a l'Ajuntament l'altra guerra, de Jordi Durant, un altre periodista, que analitza el grup de matons, el cotxe de la mort, que des de Mora la Nova també va voltar, sobretot pel Priorat, però també per la Ribera d'Ebre, que dirigien els revolucionaris, a ells. El Sant Trencat, en posta revolució d'un altre periodista i també historiador, l'Andreu Caral, que analitza fent la història de posta amb dues repressions, del 36, del 36, com la del 39, i per l'abans m'hi he col·locat a mi mateix, perquè també l'any passat vaig publicar aquest estudi sobre la repressió a Vilalba dels Arcs, que com hem vist la població que té l'índex de repressió més alt, i que vol que poc doncs, tant de l'estudi de repressions, com no pot ser d'una altra manera. I la reunió profetista, doncs, també, qui va assentar a càtedra, la senyora Josep Maria Soler Sabater, amb la seva tesi doctoral, també publicada l'any 87, si no recordo malament. Ell i en Joan Villarroya l'any següent van publicar, o al cap de dos anys van publicar, la Recuperació Militar de Catalunya, que parla de l'altra repressió, la que no surt sovint als consells, als llibres, que és l'extrajudicial, perquè també hi ha repressió extrajudicial a partir de l'any 38, o sigui, no només hi ha les detencions i la gent que acabarà sent afusellada després de passar per un consell de guerra, sinó que també els passejos dels assassinats es continuen repetint. A Vilalba hi ha 10 víctimes mortals, víctimes d'aquesta repressió extrajudicial, que no passa per enlloc. I aquest article que va aparèixer l'any 88 a la revista Vents, que parlava dels assassinats a la Terra Alta, i parlava d'això, d'aquesta violència extrajudicial exercida pels vencedors, tot i que tenia els tribunals militars en marxa, va continuar assassinant al marge d'aquests tribunals. Interessants també els dos treballs del Josep Recasens i Llor, la repressió franquista a la Ribera d'Ebre i a la Terra Alta, no ha publicat els del Montsià i el Baix Ebre, perquè suposo que no ha trobat aquí les publicacions, que obrien la mirada, no parlem només de víctimes mortals, sinó també d'ell ha estudiat a partir dels fons de la presó provincial de Tarragona totes les persones que van ingressar i, per tant, té el risc dels empresonats, perquè sempre que parlem de repressió parlem de morts. Però també hi ha molta gent que va passar per les presons. Molta gent que va passar pel vaixell Riu Segre a Tarragona, a l'estiu del 36, i molta gent que va passar per Pilats, per la presó de Lleida, que van estar mesos, anys, sovint anys esperant a ser jutjats, el que avui parlaria de presó preventiva. I que a vegades, després de 5 anys a la presó, et van enviar cap a casa perquè no havia causa. Però ja havien estat 5 anys tancats en condicions inhumanes. I la repressió franquista a Tortosa i el Delta de l'Ebre de l'Italia Arassa, a mi em permetran, però la immensa majoria d'aquestes obres les fan periodistes. Perquè els historiadors ens fan una mica de pànic. Perquè depèn de com hi entrem, doncs ens pengen etiquetes no desitjades per mi. I parlem de xifres també. La repressió franquista a Catalunya són les xifres també de Josep Maria Soler i Sabater, dels anys 80, per tant també mancant de revisió.
3.385 morts són bastant menys que els de la repressió a la Reguarda. L'explicació és senzilla. Els primers no van tenir temps de fugir, els segons van tenir temps de saber el pa que s'hi donava, perquè la repressió del que passava a l'altra banda, les notícies arribaven, van agafar el camí de l'exili i van marxar. Per la frontera francesa van passar mig milió de persones l'any del 39. És una explicació bastant probable de per què el franquisme no va matar tant. Si això de la repressió va de mesos de mèrits, que ens hem acabat això, doncs una explicació de per què no és més alta seria aquesta. A les Terres de l'Ebre estem parlant de 316 víctimes mortals, també dupliquem la taxa, diguem, catalana, i per comarques, doncs, a Terra Alta, com va tenir la Palma, també quadriplica pràcticament la taxa catalana, tot i que en termes absoluts les xifres són molt més baixes. Cada val a dir que aquests 90 morts a la Terra Alta, i per el tema que conec, no hi ha la repressió extrajudicial. Només al meu poble n'hi ha 10. Hi ha 10 persones que no van passar per cap consell de guerra. Simplement van ser assassinades. O bé per les forces d'ocupació del 38, o bé amb la pràctica de la llei de fugues al 39. Val? Per tant, revisem aquesta xifra, aniríem al món. I hi ha documentals assassinats d'aquest tipus també a Candesa. I Candesa sí, altres pobles del territori també passa mal. Per això els he donat, i això acabo, Vilalba, se m'ha colat una diapositiva, si vol. Vilalba, comptant aquests morts no extrajudicials, estaria, diguem, si això fos un rànquing d'aquests anys que ningú vol estar, estaria en segona posició dins de la Palma d'Ebre, que és un dels municipis que té població i és 16 executats en postguerra. Si incorporem les xifres revisades a partir del treball que vaig publicar l'any passat, va ser de llarg el municipi en la repressió penal de Catalunya. Repeteixo, si no revisem a través d'històries locals, en rigor, les xifres d'una i l'altra repressió, seguim treballant en dades de fa 30 anys. Que no és que siguin dolentes, sinó que tenen les mancances de no poder haver acudit a les fonts documentals que avui dia estan a disposició de qualsevol investigador. Cal no tenir por, i com he dit al principi, si la repressió forma part, que és una de les columnes vertebrals de la memòria democràtica, de la memòria històrica, doncs hem d'acudir per tenir tots els coneixements per poder trobar el tema sense por. Doncs vinga, sí. Parlem de tornar.
s'ha calentat la cadira, no sé la que està. No especialista en història contemporània, sinó especialista en el segle XVIII i XIX, història marítima del segle XVIII i XIX. I jo diria que el problema que planteges no és tan senzill de solucionar. Així és. Tu has plantejat com si els historiadors no volguessin entrar en el tema. No és cert. El problema és que el tema d'aconseguir les dades és molt difícil. Val? I t'explico per què. Faré dos exemples perquè les entenguis molt ràpid. Jo estic estudiant segle XVIII. M'ha estat impossible, des de l'any 82, que el senyor Narcís Serra va ser ministre de Defensa i va dir que obriria els arxius militars, m'ha estat impossible, des d'aquell any, entrar a l'arxiu de la Capitania General de Catalunya. Faig el gest com això. I quan he pogut entrar en un arxiu de l'administració, diguem-li central, l'arxiu de Marina, el bisbol marquès, el Narcís Manques, d'Índies, on vulguis. Però, per exemple, m'he trobat amb la sorpresa de que, buscant documentació del segle XVIII a l'Arxiu Central d'Administració del Palau d'Ares, tots els lligalls que hi havia del segle XVIII estaven plens d'afusellaments de l'arsenal de Cartagena. O sigui, hi ha hagut una tasca específica d'arxivers confonguent les dades i arxivant malament la documentació. És impossible trobar dades. Si ara vols fer, per exemple, els mariners fusellats a l'arsenal de Cartagena l'any 39 o el 38 quan cau Cartagena, és impossible. No estan a l'arxiu de la Marina, no estan al d'això, sinó estan a l'arxiu del Palau d'Henares dintre de lligalls del segle XVIII. No els trobarà ningú. Ningú els trobarà. Parla de la meva experiència. I al final després et faré una suposa. No és fàcil. El treball sobre la revisió viral ha estat una dècada de treball al TPT, però una dècada. Hi ha tres fonts per a mi. Tres fonts bàsiques per apropar-se a això. A part del... no tenia privilegis. El primer que confesso que he descobert moltes coses de la meva família fent aquest treball de recerca local i de recerca. Com s'ha dit que Montllau va formar part del primer ajuntament franquista, però en aquest cas no s'havia dit mai. No és una sorpresa agradable. Des del meu punt de vista no va ser agradable. És el que va ser, hi va haver les circumstàncies i per tant, endavant. Hi ha una font que jo no he emprat perquè no em deu el cop, que és la història oral, que és important. Va parlar amb la gent perquè t'explico el que recorda. Jo no la recordo com a única font, perquè en aquests temes hi ha moltes, hi ha omissions, són involuntàries i sí, són involuntàries, algunes voluntàries, però també hi ha involuntàries, i transformacions de la realitat per adequar-les a les noves circumstàncies. Hi ha eleccions municipals, que malgrat que molts van ser destruïts, a partir del 38-39 no estan destruïts, per tant, hi havia molta informació sobre la repressió franquista que pot portar a saber els orígens d'aquella repressió. Hi ha una font bàsica, que és una qüestió de paciència, i de dir, molt bé, que faig fotos, però res més, que és Capitania. El Tribunal Territorial de Cap Tercero de Barcelona, on qualsevol ciutadà pot demanar consultar un consell de guerra, o, en el meu cas, parlar amb el Tirina Rozco, si no recordo com ell es diu, i diu, m'agradaria consultar tots els expedients de la Villalba de los Arcos. I el senyor Rozco va enviar, va ficar les seves dades, Villalba de los Arcos, i va enviar, esta la vista del que tengo. I diria, això fa 9 anys. Serà de 8 consells de guerra. Doncs anar fent viatges a Barcelona i no te'ls deixem fotocopiar, bàsicament perquè no destruïa els lligats, però te'ls deixem fotocopiar. I anar fotocopiar. I una altra font que avui està penjada a la xarxa és la causa general. En el cas de Vilalba dels Arcs són 186 fonts de documentació. Amb aquestes tres potes te pots apropar a la repressió. Trobarem lluites absolutes? Jo ho vaig presentar al llibre de la Vilalba, tothom que
Què he trobat? He trobat més morts, tant d'una regió com d'altra, dels que hi havia contabilitzats, en Josep Maria i en Joan. Per què? Perquè les seves fonts eren les que eren. Sí, és que amb la teva metodologia del treball, que és anar poble per poble, això ho podíem fer. No, ells ho van fer, ells ho van fer poble per poble. No, no, jo ho sé, jo ho sé. Però clar, ells ho van fer, no, que tenien dret a entrar al registre civil i si la mort s'havia inscrit, està. I si la mort no s'havia inscrit, no està. No en tenim cap altre. I van fer una entrevista de tal, està bé, cert. D'acord, doncs, es pot fer que cada un a la voluntat, que és un dels primers, confrontar-se amb això no és fàcil, en municipis grans hi ha la despersonalització de no poder català, no poder, i en municipis com Vilalba, que ara són 600, jo tots els noms sé qui són. Sé qui són els seus pares, sé qui són els seus avis i molts són companys meus. No és que jo sigui molt valent, no, és que simplement, si ho fas des d'un punt de vista professional, que és el que són els historiadors, parla de persones que també són professionals, doncs no ha de tenir un problema. Jo sí que es pot fer. I et diria que també mitjans? No, però és que els que tenen recerca són... És un vici. És un vici. És un vici, perquè si no és més difícil. I després també per sobre el front d'or. Quan parlem de, a vegades, més que res perquè he escoltat coses de carisma i això, i els treballs de força, quan parlem de la guerra civil, sembla que sigui com a vegades, sobretot la gent de més de contemporània, de dir, com si fos un bolet, no? Hòstia, la gran guerra civil, el carnicero que hi pot allà, el carnicero d'Andalucía, o l'altre, el carnicero de Badajoz, no sé què, vale, molt bé, ja ho veus, però en realitat Espanya és un continu de guerres civils. O sigui, les guerres que arriben, probablement guerres civils. Són unes guerres civils brutals, amb molts més morts, no sé si més morts o menys morts, però la repressió va ser brutal. Hi ha pobles d'aquí, de les comarques del sud de Catalunya, que perden pràcticament el 70 o el 80% de la població, casa de la meva família era originària d'Alcanà, i se'n van a viure a Badalona, la meva gran àvia, perquè li havien matat el marit. I estava amb un crio petit i se'n van a viure a Badalona. Aleshores, realment és un món en què la repressió, podríem parlar de la guerra del francès, podríem parlar del 1714, la guerra de successió. La repressió ha estat brutal sempre, sempre. O sigui, la repressió contra els perdedors, la repressió durant la guerra, durant els períodes de guerra, perquè el front va amunt i avall, i això és brutal sempre. O sigui, no és nou, això. Bueno, César ja ho deia, vae victis, ai dels vençuts. Vull dir, en aquest cas la repressió és general sempre que hi ha una guerra, i més si hi ha una guerra civil. El que està clar és que els grans oblidats, en certa forma, bueno, Julio Rostegui ho va treballar una mica, però els grans oblidats de la guerra civil són els carlistes. Els carlistes en el sentit que si no és per l'ajuda dels carlistes, Mola no hauria pogut fer tot el que va fer. Mola se va trobar en un exèrcit format, els carlistes estaven preparats per a una guerra civil, perquè ells tenien la tradició i l'organització. Jo he trobat, per exemple, referències, el círculo carlista ara una rifa d'una pistola, o que anaven i feien l'excursionisme i els aplecs i es feia per a fer ensinistrament militar. I llavors, vull dir, és una realitat. I els carlistes, el que passa que a Catalunya no van ser a temps i els van agafar tots, per dir-ho, desprevinguts. Però el carlisme té un paper molt important i, per exemple, abans parlava David del culte als morts, els primers que comencen el culte als morts són els carlistes. Vull dir, o sigui, hi ha una part de tota la teoria que utilitza el franquisme que ve del carlisme. Què passa? Que els carlistes guanyen la guerra i la perden. Uns s'acomoden al franquisme i els altres no s'acomoden ni són perseguits. He pogut consultar diaris que es feien a Tortosa en contra de Franco, que els feien els carlistes. Clar, perquè uns consideren, en el cas de Blau, que està millor en Franco, i els altres, per alguns, el carlisme no és Franco, sinó que és el que dia l'anterior. Jo es va fer rei, el rei no el feia fora. I per tant, aquí us ho explicaran. Pensa que el secretari general del carlisme, que era el president, que era el Falconte, no el Morat, el Falconte, Franco li va dir, o te'n vas o t'afusellaré.
I quan estaven en guerra, vull dir, carlistes i falangistes no estaven mai a una trinxera al costat de l'altra. Se pegaven tiros. I després la guerra, l'atemptat de la Basílica de Begoña, que van morir dos carlistes, vull dir, o fins i tot arribar a la transició, un altre tema que tampoc s'ha treballat tant, que és el de Montejurra, són els carlistes. Vull dir, els carlistes són els grans oblidats, però els que bona part de la ideologia que agafaran i el paper que ells tenen dins la Guerra Civil, que és el carlisme, i evidentment aquestes terres, tu ves al plaça Alfonso, allà van afusellar la mare de Cabrera, però és que no només a la mare de Cabrera. Si tu agafes el Verges Pauli, que és el que ha treballat això, ell parla de que entre l'any 20 i pico, 1800 i 1020 i pico, trienni, i l'època van afusellar unes 400 o 500 persones. I després, bueno, Cabrera també. Si tu, per exemple, vas a Benifassà, allà hi havia una creu, allà hi havia una creu que ara la van desmuntar, havien fet un monolito i tal. És que allà va ser una presó que van ficar els carlistes i allà els liberals van arribar a canibalisme negant aquest passant. Vull dir, clar, la gran bestialitat que és una guerra, clar, sempre mos plantegem la guerra i ho diem i ho tenim que dir, explicar les coses perquè no torni a passar. Però jo penso que des que van haver dos homes va haver guerra. Malauradament, vull dir, no ho sé, és descoratjador, però és la visió humana, no? Jo, per exemple, veus la Segona Guerra Mundial, te'n dones compte que els que ara eren víctimes després són botxins, els que ara són botxins són víctimes. Vull dir, dius, això de la raça humana, l'altre dia sortia un article que deia el ser humà, arma de destrucció massiva, no? És molt descoratjador. Ara, ho dius molt bé, també ho tenim d'explicar, vull dir, que ningú es porti d'errors, que ningú sàpiga que no, és que som tots angelicals, no? Som capaços del millor, però també som capaços del millor. Les guerres, com diu la famosa frase, s'expliquen depèn de qui les guanya. Clar. I la història s'ha fet moltes vegades depèn de qui ha guanyat aquella guerra, desgraciadament. Desgraciadament. La perspectiva s'ha després. Abans, 80 anys després, comencem a tenir, no la tenim tota, però comencem a tenir perspectiva per abordar la guerra civil des de noves vessants, que no siguin tan militants. Hem tingut molta biografia militant durant 40 anys, una militància molt clara i durant l'elecció, no? Sí, sí. Feia falta, jo no la repudio, feia falta, perquè calia donar la volta a la moneda. Només havíem vist una cara i vam veure l'altra. Amb el temps i la distància i noves generacions hem de ser conscients que la guerra civil és molt polièdrica, té moltes visions, no només la perspectiva carlina, que el falangista, que l'asenetista, que l'objetista, que l'esquerra, la riqueta republicana, són perspectives diferents i per tant ens hem d'apropar sense por i sense priorismes. Perquè la història va ser ni tant, però de la ciència, no de la ideologia, crec. A més, com a ser humà, tenim cas, la nostra no m'escoltaria això. Però, si no, llavors estem fent una altra cosa. Bé, clar, la dificultat d'un historiador, en el cas nostre, és que tots portem una guerra civil a les esquenes. Quan parles, per exemple, de Raquel, la història que s'ha fet local per la zona, l'han fet a periodistes. No deixa de ser un exemple de la dificultat per un historiador. Per un periodista, probablement, aquesta visió de la immediatesa la té més assumida, i per l'historiador és molt més complicada aquesta visió de la immediatesa. És més complicat metodològicament acceptar segons quins tipus de documentacions, inclús. No, perquè molts d'aquests periodistes són historiadors d'aquells que s'han acabat doctorant i s'han acabat cap endavant, com passarà a la nostra trinxera. Però tenen una perspectiva d'analitzar les situacions des d'una altra perspectiva, sobretot tenen una capacitat que no tenim hem après de cops de gorra i no en sabem molt, que és la de comunicar. I com que els historiadors no se'ns ensenya la facultat de comunicar, doncs n'hi ha que escrivim per a dormir fins a les 10, però no fa això. Però ells també tenen més accés als mitjans que tenim els historiadors. Un periodista sempre pot ser útil a un mitjà. Nosaltres rarament som útils a un mitjà. Més aviat fem l'hora. Sí. Algú que més? Sí, jo al doctor David Torbo li voldria preguntar, perquè no sé si m'aclariu, amb una cosa que heu dit, que no ho he acabat d'entendre,
i segons l'aclariment, llavors, podria ser un suggeriment, perquè no, quan tinc la cosa clara. Si no ho veiem tan malament, heu dit que, totes les víctimes són iguals, ho compartisco des d'un punt de vista humà, evidentment. Fins i tot ho compartiria des d'un punt de vista de, una política incorrecta. Tot i que, insistisc, tots són iguals des d'un punt de vista humà. Però des d'un punt de vista, si heu dit, no sé si heu dit això, exactament si ho heu entès bé, però si és així, voleu dir que totes les víctimes són igual i des del punt de vista de l'historiador, des de l'arqueologia, s'ha de considerar que són iguals, tenint en compte que aquell trencament del món no el viuen igual, no l'han viscut igual, els represaliats d'una banda que no parlen de l'altra, no l'han viscut igual des del punt de vista de... Bé, que a la família dels representants de l'altre, fins i tot se'ls va ascendir, se'ls va premiar, i els de l'altre, doncs igual han estat a la misèria, amb misèria, el no reconeixement, etc. Aleshores, si és així, la pregunta que us faig és, si és si ho he entès bé, la pregunta que us faig és, volen dir que des del punt de vista metodològic no quedarà mancat si no estudiem la repressió, a més, d'una banda i de l'altra, a veure què implica a més a més del mort a tot l'entorn. Anem de pressa i potser n'he deixat molts matisos perquè entenem això és com una marató. A veure, si tinc temps de desplegar-vos. Jo partijo de la base que tots són iguals i metodològicament ens hem de fer igual. Igual, metodològicament vol dir que hem d'arribar a la fi de tot. Per tant, el trencament del món és igual per a tothom. Sí que és cert, i és igual per a tothom de la forma immediata. És a dir, a Mallà, quan se li porten a l'home el 22 de juliol, que es passen la migdiada, i se la porten entre els hotels, se la pugen a un camió i se mata l'home, i no sap res d'ell en dos mesos, aquells dos mesos, jo no els vull imaginar. Hi ha desigual de gust que per la persona que li van prendre el marit i va desaparèixer i no va tornar perquè li va fer dos trets i li van colpar de petar l'olivet. La diferència substancial és que un torne està al banc dels vencedors i després de la guerra, no sé si va tenir recompensa o no, crec que no, perquè en casa conflicte no ho pot ser mai, però havia estat. I l'altre ha tingut 80 anys i encara hi ha gent que posa en dubte el seu reconeixement. I això vull dir que l'ecològica no s'acabarà igual que entendre que ho hem d'estudiar tot el recorregut i la durada. Les durades dels dols són diferents. Hi ha uns que el dol durarà un any i mig, dos anys. L'enquesta del 38 de la causa general, quan arriba a Vilalba dels Arcs, que la fan el juliol, si no recordo malament, que entrevisten, jutge militar entrevista a totes les víctimes, que són les viudes, i hi ha un seguit de dones que diuen jo no sé si és viuda, perquè hi ha 14 vilòlits que van al dol. Desapareixen a Tarragona, són afusellats a Tarragona la matinada del 10 al 12 d'agost del 36. I l'any 38, en aquell moment, aquelles dones no saben res dels seus marits. Aquell trencament del món per elles s'allargarà fins que descobriran les coses. En el cas dels republicans hi ha gent que el trencament del món encara avui no s'ha tancat. I hem d'explicar això. Hi ha durades diferents. El dolor és el mateix. Hi ha dades diferents. Hi ha compensacions de l'estat diferents. A qui li van donar un estanc, a qui li va tenir cada any el reconeixement, a qui no va poder cobrar el publicant. Tot això ho hem d'explicar. De fet, s'està explicant. Hi ha sociòlegs, antropòlegs, historiadors que estem entrant en aquesta matèria, però el punt de partida el que no comparteixo és que entrem jerarquitzant el que les víctimes són iguals. El recorreguts i tot el que envolta a la víctima és diferent. I el que hem d'explicar, sense por. I aquí, el lector, o el que ho deixa sentir, o el que deia això, acabarà veient els matisos que són molt importants i que marquen trajectòries personals i familiars molt diferents. No sé si... Aleshores, no sé si ho havia entès bé, ara ja m'ho aclariu, aleshores ja participo del que ara estic dient, no del que ho havia entès anteriorment.
i és que la feina, la feina dels, de la immediatesa, els estudiants immediatesa, això és dels periodistes. Els historiadors de cap de les maneres no han de quedar en l'ofet, sinó també foren unes repercussions. Sí, que hem d'obrir el ventall, tot el ventall. El problema és quan em vaig explicar la revisió, la primera revisió no m'agrada. Bé, hòstia, me toca aixecar-se, no, aixequem un poll. Anem a la segona, que és molt... Mude molt més. No, anem a mirar la dona, perquè la primera explica la segona. L'acarnissament que hi haurà després sobre víctimes, certes persones que faran ser víctimes i que a priori no volen restar, és perquè potser els executors van desaparèixer, però els viudes, o els orfes, volien justícia. Quan dic justícia, per a mi no ho era justícia, que és el primer mitjatge. Però bueno, el règim els hi atorga. I entendrem perquè hi ha una sèrie de persones que van perdre la vida que a priori busques i no. O sigui, ni estan al comitè, ni... No, és que no surten enlloc. Però quan acabes buscant, és el nebot del cap del comitè. Hòstia, i us haurà pregut per què era el nebot, ni perquè els fills no hi eren, ni perquè li ha tocat. Clar, si no estudiem la primera, perdrem coses de la segona. Perquè les nostres terres estan directament lligades. Sí, però alhora penso jo, això dia que llavors podríem parlar una mica de mitologia. Penso que... no m'interpreteu malament, no m'interpreteu malament. Des del punt de vista mitològic, des del punt de vista de l'historiador, a mi m'apareix, atenció, mil coses, 10.000. El més important no són les, no són els morts, la víctima directa, mil cometes ara. L'important és la repercussió que això té en el futur i avui mateix. Avui mateix, perquè ja t'has d'anar en altres familiars i no de les familiars, sinó socials, perquè tot això interacciona amb la mare. I aquí no sé si ho fem prou, això. Perquè jo, una de les coses que tinc un sort, i cau que tinc amb ella, que tinc una sort de poder participar, és en aquestes tasques, aquests informes que s'han fet de les persones que han demanat l'exhumació de familiars del Vallès dels Caídos, que és un altre planeta, que és un altre planeta, no? Hi ha trobes gent que està demanant que exhumen el seu pietari, el seu avi, no? I el seu avi fa la pista com exhum. Però la família ja no ho és. O sigui, ja tots tenim una evolució i no bevem de les mateixes aigües, la gent canvia. I ara estan demanant perquè, del seu punt de vista, no volen que el seu avi estigui en aquell moment. Tot té un recorregut i l'hem de conèixer tot. I per això hi ha passat, si el passat no ens hauria de condicionar. Tot i més, marca i ens condiciona i tot i més, però l'hem de conèixer. I aquella gent no està negant que el seu avi fos falangista o carolí. El que està dient és que ara no vol que estigui aquí. El 59 potser sí, però el 2023 no. Per què? Doncs perquè la societat ha canviat, tot ha canviat. Llavors, sí, l'entrada ha de ser àmplia i durant el recorregut. I ens explicaran i entendrem moltes vegades per què certes forces polítiques i socials que defensen certes... O sigui, les perspectives... Res és gratuït, i passa perquè sí. Hi ha un darrere que va carregar la motxilla, per avui per avui. Hi ha una anècdota que a mi em va passar a Madrid que és molt significativa. Els amics diuen, mira, que t'ensenyaré alguna cosa. Importa el local de Falange autèntica. I allà hi havia una bandera penjant. I era la bandera republicana. Perquè aquells eren la Falange autèntica. Ni Franco es casava, ni un Franco. I claro, al mig de Madrid, l'any 80 i algo, arribes allí i veus una bandera republicana i dius, estic boig o m'estan enganyant? I no, i dalt ficava Falange autèntica. Vull dir, el que diu David, això, en plan focós, no? Però és que, clar, vull dir, hi ha tota una sèrie de coses que, clar, la nostra feina, això que compartim, no? Vull dir, doncs no s'acaba mai, afortunadament, perquè si no, doncs avorriríem. Bueno, si alguna cosa més... Sí. Jo que sóc un lector, o sigui, primari i aficionat, voldria saber que a part de les estadístiques i tot el conjunt de dades que heu presentat sobre les causes fonamentals de la trajectòria històrica del país amb els pronunciaments continus del segle XIX,
amb el carlisme, amb la guerra civil, que és el que produeix aquest fanatisme tan extremat i que és el que produeix aquesta misèria tan monumental, tan absoluta, en una societat. Bé, jo també us diria... Bueno, però de totes formes, nosaltres ara aquí mos mirem un moment, en el sentit que mirem la nostra història, però jo això, com diu, també t'obriria el ventall, dieu-me quin país pot lluir que al llarg de la seva història no s'han fet aquest tipus de barbaritats. O França va fer grans matances. Després de la Segona Guerra Mundial van haver-hi 100.000 francesos com a represàlia, just o injustament, entre cometes, com sempre es diria. Però és que abans, per exemple, hi havia hagut les matances de la Revolució. I estem parlant del País de la Llibertat. Si anem a Rússia, Déu-n'hi-do. I si anem a Alemanya, vull dir, el que vull dir és que no ens hem d'autoflagelar. El que passa és que, clar, nosaltres històricament això ho tenim molt proper i encara ho estem acabant de digerir. Però el que està clar, i en això diu el que m'havia dit abans el company, és que el nostre segle XIX va ser tan traumàtic que d'aquells polvos, estos lodos, vull dir, la traca final, i perdoneu la vulgaritat, de tot el que s'havia congriat al segle XIX, no només fent això, però la traca final va ser la Guerra Civil. I explica la transició. I explica la transició. No, és que no. És que hi ha un pany a repetir el que sabem fer tal. S'accepten coses a la transició que en unes altres circumstàncies no s'accepten. Repetirem la Guerra Civil. Però a veure, com es s'acomodia? De França, per exemple, de la Revolució Francesa van sortir algunes coses positives, o no? Sí. I d'aquí què ha sortit positiu? Bueno, és que, clar, depèn de qui ho mira, això. Depèn de qui ho mira, segons qui te dirà que no és tan positiu, no? O també diran, valia la pena tanta difusió de sang per al que s'ha aconseguit després? O sigui, una vida humana no justifica res. No, una mort no justifica una altra mort. La mort d'una persona innocent, l'únic que justifica és que la humanitat és una equivocació. Home, no estaríem aquí discutint. No estaríem discutint, però bueno, la realitat és això. És a dir, suposo que val més una vida humana, la vida d'un nen que ha mort d'Ucrània, que tot el que la humanitat inventarà, deixarà d'inventar, comprarà, vendrà, estimarà, follarà, etc. Jo suposo que tot això s'hauria de tindre clar. Crec que això s'hauria de tindre clar, perquè, és a dir, estem donant moltes aquí a una cosa i clar, ha matat més això, ha matat més aquell, ha matat més aquell. Aquesta comptabilitat macabra no serveix. Això és una comptabilitat macabra. Podem filosofar també, però llavors ja ho fem història, fem una altra cosa. I llavors la història de la gràcia és sobre el que ha passat, no del que voldríem que hagués passat, que ara també passa, i ens agradaria canviar el passat per fer-ho més dolç i més humà, però malauradament sovint ni és dolç ni és humà. La història és conèixer el passat per comprendre el present i per prevenir el futur. Però tampoc sabem, els futuristes no sabem com anirà, i que no ho sabem mai. No millorarà molt, no millorarà molt. I així va la cosa. No millorarà molt. Hi ha alguna pregunta més? Anem a no buscar el caldo. Doncs jo només, així com hi ha... Hi ha molta cosa interessant, però crec que entre historiadors... Crec que sí que hi ha un que queda molt clar i que crec que ens ajuda com a historiadors i com a gent que treballem en les ciències socials i que ho deixem clar, que és que hem d'estudiar i mirar els reconeguts, no? És a dir, els processos. Crec que són reconeguts, són processos, i toca haver-hi unes frases clàssiques de bon historiador, no? De mirem el passat per comprendre el present i mirar tot el futur. Jo crec que si algú et pot quedar a l'hora de mirar tots els processos, i tal, actualment que s'està revisionant tant, i parlant i qüestionant, jo crec que el punt aquest de no es tracta, no podem ser, no podem defensar-nos. Com a historiador, diguem que tenim una ideologia, en què tenim una altra, però com a historiador, el que hem de defensar són dades. Dades, doncs has fet una descripció d'on podem anar a buscar aquestes dades avui. Jo crec que com a resum
en la introducció del que és d'aquí 15 dies tindrem a Gandesa i a Mora, no? És, anem a escoltar quins són els processos que ens han portat fins aquí, posant la mirada, no?, en el que és la guerra civil de l'Estat espanyol. Gràcies per venir a aquesta presentació llarga. I bueno, us convidem d'aquí 15 dies a trobar-nos tots a Gandesa,